Avui la nostra sessió estarà dedicada a Pompeu Fabra més enllà de gramàtica, perquè Pompeu Fabra és una persona amb molts interessos diferents, amb molts punts de vista diferents, que tenia una formació que avui recordarem d'enginyer, enginyer químic, i que va exercir. I, per tant, doncs, aquesta part és la que avui revisarem, però també revisarem per la biologia. Hi ha també un aspecte important en el diccionari en el qual hi havia una cura molt especial per unes definicions d'un punt de vista científic correctes, i això ens ho recordaran també avui, i, sens dubte, la passió per l'educació i l'edició, que són aspectes importants tant per l'activitat de Pompeu Fabra com després per la publicació posterior dels llibres. Per tant, tenim avui 1 hora i 20 minuts. Són aproximadament, doncs, entre 20 i 25 minuts que podem tenir. Tenim 4 ponents. I el primer començarem per aquest aspecte professional de Pompeu Fabra, com es diu en el títol, estudiant i professor d'enginyeria. Tenim Guillermo Lussa, que ha estat professor de matemàtiques en la Universitat Politècnica de Catalunya i que ha treballat en els aspectes també de història de la ciència i de l'enginyeria en la Politècnica. Sense més, endavant, Guillermo. Moltes gràcies. Vull agrair en primer lloc a la secció filològica i especialment a la seva presidenta, la doctora Maria Teresa Cabré, la invitació que m'ha fet per participar a aquest simposi. Bé, jo he escrit un text probablement massa llarg, que vostès llegiran o no més tard, i del qual faré ara una espècie de tràiler. He volgut integrar la meva història, la història de Fabra en aquests anys, a la història de l'enginyeria industrial. Bé, la carrera d'enginyeria industrial va ser creada el 1850 amb grans ambicions, molt estesa a tota Espanya, però la primera gran crisi capitalista dels anys 1867 va fer que s'esfondrés pràcticament tot el sistema i tan sols quedés viva l'Escola de Barcelona durant 32 anys, l'única escola d'Espanya i de les seves colònies durant 1867 fins a 1899, quan es funda l'Escola de Bilbao. Els començaments de la carrera van ser difícils perquè els joves tècnics havien de competir amb els tècnics estrangers que venien a Espanya i a Catalunya portant la maquinària de la industrialització espanyola, i molts d'ells es quedaven, veient el nostre clima, el nostre menjar, etc., es quedaven entre nosaltres i eren competència dels nous tècnics. Igualment, en aquella primera fase de la revolució industrial, hi havia molts tècnics empírics, és a dir, treballadors o obrers, gestors, observadors, que eren capaços de dirigir els tallers de l'època. I per part dels propietaris, els nostres avantpassats senyalen la seva incomprensió, que consideraven els enginyers massa savis. Bé, la professió va ser reconeguda al darrer quart de segle del XIX, perquè a la segona fase de la revolució industrial ja no bastava amb ser llest i bon observador, perquè els àtoms i els electrons no es veuen. I aleshores calia una tècnica fortament carregada de teoria. L'Escola d'Enginyers de Barcelona va jugar un paper decisiu a partir de 1873 amb la importació a Espanya dels aparells i artefactes determinants de la nova fase. Per exemple, la primera dinamo que va funcionar a Espanya va funcionar a la nostra escola
El primer telèfon que va funcionar a Espanya també va funcionar a la nostra escola i el mateix va passar amb el fonògraf d'Edison. Unes il·lustracions de l'electricitat industrial entra a Espanya per la porta de l'escola. Després aquí passo molt ràpidament com eren el plan d'estudis a l'època que Fabra va cursar. S'havien fundat el 1857 les facultats de ciències, no hi havia públic suficient perquè no hi havia més que 50 instituts per tota Espanya i aleshores algú va pensar que fent obligatori que els enginyers passessin per les facultats de ciències així tindrien una vida una mica més animada. Per tant, el pla d'estudis que seguirà Fabra anys més tard serà la formació bàsica científica, la farà durant 3 anys a la facultat de Ciències i després farà els 3 anys d'ensenyaments específics de l'enginyeria. Això no suposa cap transhumància perquè des de 1873 l'Escola d'Enginyers és a la Universitat Literària i, per tant, amb 2 classes d'estudiants juguen al mateix pati, al pati de la Facultat de Ciències. Bé, aquí hi ha algunes coses de Pompeu Fabra molt conegudes per vostès. Això és la construcció de l'edifici de la Universitat Literària. Aquell poble que es veu al fons, lluny, lluny, és el poble de Gràcia. Això és el pati on l'escola va estar entre 1873 i 1927, és a dir, una parada d'anys. Això és una foto d'un grup d'estudiants que pel nombre que són és possible que fossin els enginyers. Tots porten una gorra identificativa, però jo no he lograt encara esbrinar quina era la gorra dels enginyers. Fabra, doncs, va fer uns primers anys d'estudis a la Universitat Literària. Això és un fragment del seu expedient personal que conservem a l'Escola d'Enginyeria Industrial de Barcelona. Això és la seva traducció, les notes que va traient a la facultat, que és l'escola. El 1886 termina els estudis preparatoris. Segons diuen tots els seus biògrafs, Fabra era un estudiant molt desmotivat. Ell diu va entrar a la universitat per inèrcia, se sentia un mal estudiant i a ell el que l'agradava eren realment els problemes de la llengua. No li interessava ni la física, ni la química, ni les matemàtiques. I un altre aspecte poc conegut, era un estudiant una mica gamberro. És a dir, avalot que ocorria a la facultat, avalot que tenia Fabra per actor o per espectador privilegiat. Joan Vernet va contar a la miscel·lània Aramon i Serra fa uns quants anys que el van fer a Fabra un consell de disciplina acadèmica perquè sabien, ell i altres companys s'havien burlat sangrientament del professor auxiliar Juan Terrassa Gelabert, que sembla ser que no era un professor genial. Van fer burla, esperaven a la sortida amb escobes fent com passo d'honor, i bé, en qualsevol cas està narrat l'incident a Joan Vernet i jo he reproduït alguns fragments al text que vostès tal vegada llegiran. Això és el full d'estudis quan ja ingressa a l'escola pròpiament dita, que l'estudia 4 anys, havia de fer-ho mínimament en 3, ho fa en 4. Això són les notes, són notes bones perquè Fabra era un estudiant llest. A l'escola fa coneixença i probablement amistat amb una altra persona interessada en problemes lingüístics, que és el poeta i enginyer Damas Calvet. També és probable que fessi coneixença i fins i tot amistat amb Terenci Tos, que va ser un dels membres del seu tribunal, que també era mestre de Gai Saber dels jocs florals de l'època. L'any 1890 va fer el projecte final de carrera, aquí estan les actes de la instància de Fabra demanant fer el projecte, a la dreta el resultat, amb les signatures de tot el tribunal, i enmig està el nom del projecte que diu «Fabricación de gelatina de cervezas y retales, debiendo producir anualmente 500 toneladas de cola fuerte en placas secas». Un tema apassionant, com es pot veure.
Bé, Fabra va triar l'especialitat química. No volgués ferir la sensibilitat de cap químic present a la sala, però s'atribueix, Artur Bladé diu, explica per què Fabra l'ha dit, per què va escollir la química. Ell diu que li feia més goig la visió d'un laboratori blanc i esmaltat que no un taller brut ple de màquines estridents. Em vaig avorrir de mala manera durant 3 anys llargs, el més llarg de la meva vida. Jo era mal estudiant, etcètera, etcètera. I jo comento, per la meva part, afortunadament, els seus alumnes mai van sospitar l'escassa afecció íntima que Fabra tenia per la seva especialització professional i sempre van guardar d'ell un bon record i la imatge d'un professor competent, acurat i entusiasta. Bé, això sí que ho passo a la velocitat del raig. Queridos sobrinos, estimats nebots, el primer llibre escrit als 15 anys i publicat més tard, l'ensaio de gramàtica catalana moderna, la seva coneixença dels seus grans amics, Joaquim Casas Carbó i Jaume Massó Torrents, la campanya de l'Avenç, la polèmica de La Vanguardia, etc., que vostès coneixen molt millor que jo. Què fa Fabra quan termina la carrera? En principi, se'l presenta l'oportunitat de treballar com a enginyer químic en unes mines de sofre a Ellín, Albacete. Però això suposava abandonar els seus interessos per la filologia i va deixar passar el temps sense decidir-se a anar, de manera que, de fet, va renunciar a aquest treball. Aleshores, per guanyar-se la vida, Fabra i el seu amic Puig i Cadafalch van decidir muntar una acadèmia per preparar estudiants a les assignatures científiques del batxillerat i als cursos preparatoris de carreres universitàries. Aquesta experiència, en diverses fases, va durar prop de 10 anys. Aquest era un treball molt agradable per ell, el deixava molt temps lliure, podia fer conferències, discutia amb els seus amics, etc. Però l'acadèmia va començar a tenir dificultats perquè no per falta de clientela, sinó perquè Puig i Cadafalch començava a fer d'arquitecte i de tal manera que amb això deixava la gestió de l'acadèmia en mans de Fabra, que pel que sembla ser no estava gaire ben dotat. El resultat final és el tancament de l'acadèmia. Aleshores, ell, el seu cunyat Bartomeu Galí, que era el culpable que l'hagués estudiat enginyeria, van comprar el Col·legi Politécnic i entre els dos i les dues germanes de Fabra van muntar un gran col·legi on s'impartien coneixements dels bàsics fins a la preparació de les carreres universitàries. A l'estiu del 1901, Fabra va tenir una trobada fortuita amb el seu condeixeble Josep Serrat i Bonastre, un personatge molt interessant, que va presidir l'Associació d'Enginyers Industrials, que va presidir l'Acadèmia de Ciències i que va ser un gran enginyer projectista a la Maquinista i a Bilbao. I l'anima, Serrat era professor de l'Escola de Bilbao, fundada el 1899, i l'anima a presentar-se com a professor. També se'l passa el temps i finalment no acudirà en aquell moment. Aquí tinc una pàgina que sí que passaré, parlo de l'Escola de Bilbao, la creació de l'escola, la importància dels nous ensenyaments industrials, els desitjos de muntar una escola d'enginyeria industrial, la recepció hostil a Barcelona-Bilbao, etcètera, etcètera. Bé, són fragments. Un engendro es titula l'article de les enginyers de Madrid parlant del projecte de Bilbao. Després hi ha un testimoni de que els enginyers de Barcelona envien una comissió a intrigar a Madrid per lograr que l'escola de Bilbao no es posi en marxa. I finalment un comentari semipolític d'un altre que escriu al boletí de l'Associació d'Enginyers que diu que aquests enginyers de Bilbao no volen muntar enginyers metal·lúrgics, sinó que són enginyers caixeros, s'ha de pronunciar així, caixeros, enginyeres con boina, dichoso regionalisme positivista, és a dir, coses que ens sonen encara. Bé, Fabra, abans d'anar a Bilbao, va vacilar molt en presentar-se, perquè en aquells moments tenia altres coses entre mans. Estava a Barcelona el lingüista Fuset del Bosch, mossèn Alcobé acabava de llançar la seva lletra de convit i, a més, tenia oportunitat d'escriure lliures per les escoles catalanes. Total, que tot això l'impulsava a romandre a Barcelona, però ja era una persona que no era un noi i es va decidir a presentar-se a Bilbao.
Per cobrir la plaça de professor de química, primer van fer un concurs de mèrit i va ser un desastre perquè l'Escola de Bilbao havia estat creada amb una forta component d'enginyers de mines i doncs el professorat estava integrat per enginyers industrials, la major part d'ells de Barcelona, enginyers de mines. I la discussió per la tria d'un professor es va convertir en una disputa de caràcter corporatiu. Serrat Bonastre defendia Fabra, deien que parlava molt bé, que era molt clar, que sabia idiomes, però l'enginyer de mines director deia que no puedo aducir pruebas ni en pro ni en contra, pero es extraño que si es tan eminente en química, en los 10 años que hace que terminó la carrera, no haya encontrado lugar donde ejercerla. Total, que vista la situació de que no es podia acabar amistosament, van decidir muntar una oposició seriosa. Eren 4 exercicis que eren molt adients per les característiques de Pompeu Fabra, que havia estat professor durant molts anys. Aleshores, va fer molt bé els exercicis i el tribunal va acordar per unanimitat proposar-le com a catedràtic de química. Al febrer de 1902 va prendre possessió i va estar allí 10 anys. Això és una imatge de l'Escola d'Enginyers de Bilbao. Aquest solemne edifici era un frontó. L'Escola de Barcelona, he de dir que nosaltres a Barcelona vam començar el 1851 a un convent. Cada un comença on pot. Bé, a l'Escola de Bilbao hi havia un poderós clan dels catalans, prop de la meitat del professorat eren de l'Escola de Barcelona, lògicament, ja que no hi havia una altra escola d'on podien sortir els enginyers industrials, i Fabra doncs, es va trobar molt com a casa. Això és el full de serveis de Fabra, molt, molt breu. Fabra va ser un professor discret. El full de serveis compta molt poques coses. Substitucions temporals, el nomenen bibliotecari, ascensos, permisos per viatges i després les memòries anuals de l'escola que jo he consultat subministren alguna informació més respecte al treball habitual de Fabra com a professor, horaris, com eren els laboratoris, etc. I també diuen com participava en els tribunals d'ingrés i de les assignatures de la carrera. Lògicament, formava part del tribunal de les assignatures de química, però en les proves d'ingrés era qui jutjava les proves d'idiomes i de llengua castellana, etc. I un altre detall molt interessant és que en les llistes de les fàbriques visitades pels estudiants que apareixen en aquestes memòries, Fabra no apareix cap vegada en aquelles, no va visitar cap fàbrica amb els seus estudiants. El que no apareix al seu full de serveis són els 3 intents de marxar-se de Bilbao. Molt temprà el primer, a la tardor de 1902, s'entera que s'està creant a Barcelona una escola politècnica, que no es farà, i s'interessa amb els seus amics per presentar-se. L'any següent envia la documentació per la càtedra de química de l'Escola d'Enginyers Industrials de Madrid i tampoc se presenta. I el 1909 també prepara la documentació per Barcelona, però tampoc es presenta. Aquesta documentació me l'ha facilitat una amiga que ha escrit un llibre sobre l'Escola de Bilbao. A més de ser professor de l'Escola d'Enginyers, Fabra va ser professor d'una altra escola, de l'Escola de Geofísics. A les seves biografies parla d'aquest segon treball d'una manera força imprecisa. Per exemple, a Miracle li diu una càtedra relacionada amb els minerals, però del títol exacte de la qual ja no recorda el mestre. I encara és més imprecís i inexact Blader quan diu que hi havia una classe de química vacant a l'Escola d'Arts i Oficis que dependia del Col·legi de Deusto dels Jesuïtes, cosa que no és certa. L'Escola d'Arts i Oficis depenia d'un patronat representat a mitges entre l'Ajuntament i la Diputació. Aquesta era l'Escola d'Arts i Oficis. I exactament què va fer Fabra a aquesta escola? Doncs jo he trobat una pista que no ha estat explorada i que és la meva modesta aportació a l'any Fabra, que és descobrir exactament què va fer Fabra en aquesta segona escola. La pista l'he trobat en una carta a Casas Carbó de 1907, on ell diu que pensa venir a Barcelona a fer un curs de llengües romàniques, però que haurà de desembolsar una quantitat de diners. Per exemple,
pagar el substitut de l'escola de capatassos, i aquí les monedes surten en dòlars, però són duros. És la manera d'abreviar els duros. I en parlar de l'escola de capatassos, hi ha una nota del curador de l'edició de l'epistolari que diu al·lusió irònica de l'Escola d'Enginyers de Bilbao. Bé, jo vaig estar estudiant entre 1959 i 1963 a l'Escola de Bilbao i penso que és una nota molt enginyosa i molt ben pensada. Però, lamentablement, no és exacta, és falsa. L'Escola de Capatassos era una escola intermèdia entre l'Escola d'Arts i Oficis i l'Escola d'Enginyers Industrials que va ser fundada el 1902. Provisionalment, va començar les seves classes al si de l'Escola d'Arts i Oficis. Uns anys més tard, aquella escola obté el reconeixement oficial com a Escola de Capatassos de Mines i Fàbriques Siderúrgiques i més tard evoluciona fins a l'Escola Universitària d'Enginyeria Tècnica de Mines i Obres Públiques, avui integrada a l'Escola d'Enginyeria de Bilbao. Fabra va ser professor d'aquesta escola a partir de 1905. El juliol de 1905 va ser nomenat professor de Metal·lúrgia General i del Ferro. I el 1910 van entrar altres professors enginyers de mines i, per tant, Fabra va ser desplaçat i aleshores se va encarregar d'explicar mecànica i construcció. Doncs bé, aquesta és la meva aportació original a la biografia més completa de Pompeu Fabra. Això és el que va fer exactament en aquesta altra escola. Bé, a la vida quotidiana, no sé com vaig de temps. Justet. La vida quotidiana hi ha dificultats interpretatives. Una cosa és el que ell conta als seus biògrafs i altra cosa el que desvelen la seva correspondència. Ell diu unes coses la correspondència, ell diu que va fer amistats, estic molt bé, m'aclimato, tinc molt de temps, escric, jugo a la pilota, faig excursions, però a les cartes diu una carta d'Urbana i Ventosa, l'isolament en què visc, tan sols la família, la càtedra, la seva, no freqüento cap centre basc, no conec cap viscaitarra, no llegeixo les publicacions, etcètera, etcètera. I una carta per a Coromines, al gener del 8, diu, no us podeu figurar quan desitjo tornar a Barcelona, Bilbao encara a sobre, sóc un pobre desterrat. De totes maneres, va tenir un contacte amb Unamuno, va fer excursions al Cusí d'Unamuno, l'antropòleg de l'Esfora d'Aranzadi, i va conèixer gent de tot l'aspecte social de Bilbao. És una llàstima perquè això seria una altra de les meves aportacions a aquest simposi, les relacions entre Fabra i Unamuno. Segons sembla, segons diuen els seus biògrafs, van tenir una relació educada mútuament i respectuosa. Però, i que es van conèixer el 1906, quan Fabra va venir en ocasió del Congrés de la Llengua Catalana. Però Fabra no deixa de dir el que l'opinava d'Unamuno, tenia idees completament equivocades, no té problema. Era en la tertúlia de Lyon d'Or, el pontificava, sempre parlava, no escoltava ningú, el diàleg era impossible, etc. Jo he trobat també en algunes webs actuals antifabrianes, estic sorprès de quantes webs antifabrianes existeixen encara avui, que diuen que Unamuno va dir de Fabra el següent, un mal aprenent de filòleg que ha fabricat una llengua bombarda inundada de galicismes. No hi ha cap referència a aquesta afirmació. Altres antifabrians, una professora de València sobretot, diu que Unamuno en la seva obra La dignitat humana precisava a Fabra de mediocre aficionat. Doncs bé, jo he examinat detenidament aquesta obra i no figura cap al·lusió a Fabra. És més, he escrit aquesta professora a la seva web dient d'on ha tret això que jo no he trobat i des d'aquest moment no figura ja aquesta menció a la dignitat humana. He mirat també totes les obres completes d'Unamuno que estan disponibles a arxiv.org, les he baixat totes i ara és molt fàcil examinar milers i milers de pàgines i no he trobat cap menció, una sola menció d'Unamuno, que és de la que parlaré al final, si puc. Després hi ha el cas de Pompeu, del que diu Pla. Jo penso, bé, és ben conegut que Pla parla de Fabra en dos homenots, el de Fabra i el de Josep Maria Cruzet,
I aquí apareix l'expressió que Unamuno diu que l'únic català que parla bé castellà és Fabra, l'home que millor coneix l'anglès francès, etc. Això ho diu quan, teòricament, Josep Pla i Unamuno estan desterrats a París el 1924 passejant per el parc del Luxemburg. Jo pregunto, és imaginable una escena en la qual Josep Pla parla i Unamuno escolta? El que diu Pla, que ell ha dit a Unamuno, és molt sensat. Quan li diu Fabra parla bé castellà perquè sap bé el català, és molt sensat. Però penso que, no, que probablement Josep Pla s'ho va inventar. No hi ha cap rastre de Josep Pla a les obres d'Unamuno. Cap rastre. I és més, Josep Miracle, de qui jo tinc l'opinió que és una persona molt rigorosa i sensata, diu: al meu entendre, el Pompeu Fabra de Josep Pla deu ser l'esforç més considerable que deu haver fet el famós escriptor empordanès per omplir el major nombre possible de pàgines amb el menor nombre possible de coses interessants a dir. Crec que entre nosaltres havia un especialista en Josep Pla, m'agradaria xerrar amb ell al final del simposi. Bé, l'únic esment a Unamuno que he trobat realment les cròniques és el discurs que fa a les Corts Constituents. Un minut sol. Bé, però acabaré. Ell diu en un discurs a les Corts Constituents que hoy afortunadamente está encargado de esta obra de renovación del catalán un hombre de gran competencia y sobre todo una exquisita propiedad intelectual del tal. És l'única menció certa d'Unamuno respecte a Fabra. I finalment, centre català, uf, l'homenatge d'alumnes, estiem ves tornar a Barcelona. Un minut per això. Quan s'estudia algun enginyer industrial que ha passat a la història per la seva obra en altres camps, Pompeu Fabra, Gabriel Celaya, Vigui, Joaquim Homs, el nostre alumne Albert Espinosa, se sol dir que la carrera l'ha estructurat bé la ment i, per tant, l'ha aplicat als estudis. El nostre company Ton Sales ha passat d'aquesta afirmació habitual i gairebé tòpica a estudiar detalladament i raonablement com són les relacions entre la formació enginyeril de Fabra i la formació com lingüista. I ell diu que no és una seqüència successiva, sinó que simultàniament creixen en paral·lel i per realimentació la seva mentalitat d'enginyer i la seva mentalitat de lingüista. I analitza concretament com treballa un enginyer, on estudia antecedents, contextualitza, sentit comú, etc. Descriu totes les fases d'un projecte d'enginyeria i mostra com l'aplica Fabra al problema de construir el català modern tant com hauria sortit del català medieval, etc. És a dir, molt enginyós. I finalment, a mi se m'acut com a explicació final, i això ha fet Tom Sales, una espècie de reflexe que la carrera es va crear per introduir les llums de la ciència allà només regnaven la rutina i l'empirisme, i en certa forma això és el que ha fet Pompeu Fabra en el camp de la lingüística i la gramàtica catalana. Doncs seria el reflexe de la voluntat de crear la carrera el que ha fet Fabra a la llengua. I si vostès me permeten, aquestes alçades de l'any Fabra no serà una irreverència que jo els projecte aquesta transparència. Quan vaig veure la foto de Pompeu Fabra a l'institut, la de l'esquerra, vaig pensar que aquesta cara em sonava i després he trobat d'on me sonava. No sé si vostès el coneixen, el deixo com a problema. És un geni, també. És Buster Keaton. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Sento haver hagut de perdre una mica, però és la meva obligació. Seguim amb el doctor Joan Vallès, catedràtic de la Facultat de Farmàcia, que ens parlarà de Pompeu Fabra i la terminologia biològica. Joan. Molt bé. Bon dia. Primer de tot, agraeixo molt a la presidenta de la secció filològica i als presidents de la secció de Ciències Biològiques, la meva i de l'Institut, que pensessin en mi per parlar avui aquí de Pompeu Fabra i la terminologia científica, concretament de Pompeu Fabra i la terminologia biològica. Per què té sentit parlar de... Potser podríem posar la presentació?
Per què té sentit parlar de Fabra i la terminologia biològica específicament? Perquè Fabra s'hi va fixar bastant, i s'hi va fixar bastant sobretot en la terminologia botànica, i com que jo sóc botànic, però no perquè jo sigui botànic, això és així, però com que jo sóc botànic ho aprofito i m'interessa particularment. M'ha agradat molt molts aspectes de la comunicació del doctor Lussa, però hi he pogut veure que Fabra a la universitat va rebre, en els cursos comuns a la facultat, que no sé si llavors ja es deia de ciències o encara es deia de filosofia, de la Universitat Literària, va rebre classes de zoologia, de botànica, de mineralogia, i per tant això també es devia unir al seu coneixement profund químic i d'altres àmbits de l'enginyeria perquè tingués una inspiració i una inclinació important a treballar la terminologia científica, i això es nota molt en el Diccionari General de la Llengua Catalana, en el seu diccionari. Hi ha hagut molts textos d'autors diversos, Pius Foniquer, Oriol de Bolòs, Josep Vigo, Carles Riera i d'altres, sobre la terminologia botànica, i aquests textos han pogut, poden existir avui dia en bona part perquè Fabra es va fixar molt en aquesta terminologia. Això és important. I per això avui els parlaré una mica de Pompeu Fabra, per descomptat, només faltaria, i remarco que el diccionari que es veu aquí projectat és el que tenim en el nostre laboratori de botànica a la Universitat de Barcelona des dels temps de Pius Foniquer, que va col·laborar amb Fabra i aquí probablement li devia regalar o devia adquirir, i està fitxat pel Seminari de Botànica de la que durant la guerra es va anomenar Universitat de Catalunya. Parlarem de Pius Foniquer, professor de botànica de la Facultat de Farmàcia de la Universitat de Barcelona, de l'Escola d'Agricultura, botànic molt il·lustre i molt important en terminologia, per això remarco el seu Diccionario de Botànica. Foniquer lamentablement va acabar tan malament com Pompeu Fabra, en el sentit que Fabra es va haver d'exiliar. Font va ser condemnat per rebel·lió, això ara està de moda, però ja era important abans, això de la rebel·lió, va ser condemnat per rebel·lió perquè ell era farmacèutic militar a sobre, per rebel·lió militar en el seu cas, condemnat a 8 anys de presó, que ara darrerament se li han exonerat, se li han tret amb la normativa del Parlament que ha anul·lat aquests judicis, afortunadament, però va estar 1 any i mig a la presó i 3 anys més després confinat només a la ciutat de Barcelona. Això de confinar gent en ciutats també, que ara és de moda, també ja es feia abans. Doncs Font va acabar prou malament, però després de la guerra justament va treure una mica, com que l'havien expulsat dels seus càrrecs, va treure una mica la seva dèria lingüística, el que la tenia important, i entre altres coses va produir aquest important Diccionari de Botànica i va col·laborar, com es pot veure aquí, en l'edició de 1947 del Diccionari de la Real Acadèmia Espanyola. És a dir, que és un home que en terminologia científica també era important. I els parlaré també de Miquel de Garganta, historiador de la botànica, botànic, farmacèutic, deixeble de Pius Foniquer, que va protagonitzar per atzars del destí l'assessoria bàsica a Pompeu Fabra en la part botànica en el Diccionari General de la Llengua. Fa anys amb en Carles Riera vam editar unes cartes, una 50ena de cartes i una 20ena de notes que reflecteixen aquest treball. I eren cartes que es anaven creuant entre Barcelona, on residia Fabra, al Marroc, on en aquell moment com a farmacèutic militar i explorador botànic Foniquer era, i Olot, la seva ciutat, on vivia Garganta. Aquí n'hi ha un exemples de plantes de cartes de Foniquer, exemple d'una carta de Pompeu Fabra, exemple d'un esborrany de carta de Miquel de Garganta a Fabra, guardava sempre els esborranys com a còpies, i cartes després a Josep Miracle, que Garganta li va adreçar quan Miracle feia la biografia de Fabra. Aquesta és la carta probablement més rellevant, que explica com va anar la cosa. La cosa va anar que Pompeu Fabra activament va anar a trobar Foniquer perquè l'assessorés en els termes de botànica, que ell tenia ja una llista llarga en el diccionari, i Fabra li va dir: jo d'aquí menys d'un mes me'n vaig destinat al Marroc, no podré, però sí que ho podré controlar, però si voleu us recomano una persona, Miquel de Garganta, i aquí li explica doncs a Miquel de Garganta què haurà de fer, i que ho haurà de fer pel país i per Fabra, i que val la pena, i que pensa que ho pot fer molt bé. Garganta ho va acceptar, i aleshores van anar treballant tots aquests termes de botànica. I la darrera carta de l'epistolari, d'aquella és pràcticament la primera, la darrera és quan Garganta
adreça felicitacions a Pompeu Fabra, que ja ha tret el diccionari. En el diccionari aquesta col·laboració és reflectida i Fabra parla que ha consultat diversos especialistes, cosa absolutament certa, però en l'àmbit de la botànica va anar més enllà perquè va utilitzar unes cèdules molt treballades de Miquel de Garganta a partir de tota aquesta correspondència. Si ens fixem, i això ho he tret d'una carta on Fabra li diu què li pot pagar perquè quan ocupa la part de botànica dins del diccionari i, per tant, quan li paguen, ocupa 112 pàgines de diccionari imprès, que 112 de les 1782 que té la primera edició, fa un 6,5%, cosa que és bastant important el percentatge de termes botànics que hi ha en el diccionari. Foniker va advertir, sobretot Garganta, que les llistes de Fabra eren molt exhaustives en noms populars de plantes, però que es havia de fixar i ell havia d'aportar després termes de morfologia, d'histologia, d'estructura, de citologia, del que fos, perquè aquests termes no hi eren tant, i això és veritat, però Garganta ho va poder fer. Una cosa molt important que Font i Garganta van recomanar a Fabra i que Fabra ho va fer servir tant per plantes com per animals, i que és una circumstància que es dona en molt pocs diccionaris, potser en cap més, no ho sé, però en molt pocs de les àrees que tenim a prop diccionaris normatius, és el fet de tenir el nom científic al costat dels noms de les plantes i també dels animals i també dels bolets. Això és molt important, perquè no es pot fer en un diccionari així una gran definició que expliqui exactament com és cada planta o cada animal, però posant-hi el nom científic, que és un nom força inequívoc, es pot anar a trobar-ne més informació si cal, i la cosa és inequívoca. Una professora de catedràtica d'Espanyol a la Universitat Autònoma de Madrid, Inés Fernández Ordóñez, membre de la Real Acadèmia, amb qui ha coincidit en un projecte de tipus botànic en què participem en coses de noms de plantes en català i castellà, etc., m'ha dit que això ella ho admira molt i que amb altres col·legues de l'acadèmia intenten introduir-ho també al diccionari de la Real Acadèmia Espanyola a través d'aquest model de Fabra que evidentment l'Institut ha continuat implementant, ha continuat utilitzant en el DIEC. Aquí tenim una de les llistes que Fabra enviava i hi ha remarcats de la llista, que és molt llarga, potser 40 o 45 noms, només n'hi ha dos que no siguin noms de plantes. D'aquí això que Font li deia Garganta, heu de procurar introduir altres termes que no siguin només noms populars de plantes, i així es va fer. Aquí hi ha una consulta de Fabra a Garganta, que després Fabra es veu escrita a baix, escrita en llapis, potser no es veu gaire bé, Fabra anava resolent i li anava tornant, i podem seguir la traçabilitat després d'alguns dels termes, i ho he fet una mica per il·lustrar amb aquest terme serpentejant. Serpentejant, reptant, rèptil, que és el que, com diu aquí, correspon a l'espanyol condidor. Això que veuen aquí a sota d'aquesta planta és un rizoma serpentejant, i en les tres edicions de la iniciació a la botànica de Foniker, molt influïda per Fabra, evidentment, es manté aquest nom serpentejant que Fabra va donar per bo, tot i que en el diccionari de Fabra només hi surt el verb serpentejar, no l'adjectiu explícitament, però en qualsevol cas s'utilitza en aquella obra. Avui dia en el DIEC bàsicament hi surt reptant, com a aquest terme, i el verb serpentejar, evidentment, també. I en el diccionari de Foniker hi surt amb algun matís repente, rèptil, serpenteante, serpenteare. Aquest diccionari probablement l'hauria fet en català si hagués seguit la seva carrera normal, però el va fer en castellà després de la guerra, com era lògic. El diccionari de botànica d'Aguilella hi ha també termes diversos derivats de reptant, i en aquest glossari de botànica surten com a sinònims reptant, rèptil i serpentejant, és a dir, que se segueix aquesta, hi ha una traçabilitat clara d'aquest terme que Pompeu Fabra poc o molt va beneir. Deixem la botànica, potser hi tornaré, però la deixo perquè no he de parlar només de botànica, i parlo d'un altre terme per veure, no diré defectes, però sí alguna deficiència que per força va haver de tenir el diccionari de Fabra. En aquest cas ja és el diccionari de Fabra en la segona edició, que ell hi havia aportat coses, però evidentment no havia pogut arribar fins a la segona edició, i veiem doncs que va quedar un xic endarrere, per exemple, del diccionari de la Real Acadèmia Espanyola, a acceptar aquest terme antibiòtic, un terme que avui
avui dia és molt evident, però que va ser creat l'any 1941 o 42 en francès i en anglès, però que l'espanyol va arribar abans que el català. Segur que si Fabra hagués continuat la seva activitat normal i l'Institut hagués continuat la seva activitat normal, també hi hauria sortit, però no hi va sortir, com ara, evidentment, surt en el DIEC sense cap problema. I alguns termes de citologia i citogenètica en el text que faré després ja m'hi esplaiaré més, però aquí en remarco alguns. Per exemple, el terme cromosoma triga molt a sortir al diccionari general de la llengua catalana, mentre que en el diccionari de la Real Acadèmia Espanyola ja hi és abans. El terme citologia només surt com a exemple després de les formes prefixades amb cito, surt citologia, però no és definit, en canvi, en el diccionari de la Real Acadèmia Espanyola hi surt abans. I en altres termes ens podem trobar coses semblants. És a dir, que això què vol dir? Vol dir, per una banda, hi ha coses que tenen a veure amb les edicions més tardanes del diccionari Fabra, que ell ja no va veure, sobretot a partir de la tercera, de la segona encara hi va fer coses, però també hi té a veure doncs, amb la situació política, però també té a veure que Fabra va rebre una atenció molt i molt particular, probablement esbiaixada, jo no estic content perquè, com he dit, soc botànic, en l'àmbit de la botànica, però en altres àmbits va fer consultes però no va tenir una assessoria tan directa i, per tant, alguns dels termes van quedar, diguem, una mica més fluixos. Per exemple, genètic, que avui dia pot voler dir relatiu a la gènesi o relatiu a la genètica, en el diccionari de Fabra no hi apareix mai més que relatiu a la gènesi. La genètica, una disciplina que s'havia posat ja en marxa des de principis del segle XX, etc., no hi és reflectida. Per què? Probablement perquè no tenia assessories i era lògic tan estrictes com va tenir en la botànica. Cromatina és un terme definit molt més clarament en el diccionari de la Real Acadèmia que en el diccionari de Fabra, probablement també per això, però bé, en tot cas, com a mínim hi és, i evidentment avui hi és molt clarament, molt més clarament en els nostres diccionaris actuals. Ara, això no vol passar. En el suplement a la segona edició hi trobem que el 13% dels termes que hi ha al suplement són de botànica, continua tenint una rellevància la botànica, per tant, és una cosa que va continuar poc o poc, de prop o de lluny. Font era, Fabra era a l'exili, Font era a la presó un temps i després treballant en semiclandestinitat, Garganta era a l'exili també a Colòmbia, però es va fer el que es va poder. I també es van fer correccions, i de les correccions el 14% tenen a veure amb botànica. Per exemple, aquesta de Besull, que Fabra havia decidit ja que havia d'escriure's amb C trencada, Besull, i a més que no era l'escorça de l'alzina surera del suro, sinó l'escorça del bedoll. Hi ha correccions que Fabra ja va veure també en el seu moment. En la segona edició, si ens fixem en la definició de baix de Saliandra, és molt menys precisa que la de Julibert de la primera edició, vol dir que no hi havia tanta assessoria botànica, també, i a partir de l'any 66 les noves edicions del diccionari es van tornar a veure reforçades amb l'aportació d'un altre botànic, que era aquí al país, que s'havia quedat aquí també desterrat, era mestre i va ser desterrat fora de Catalunya durant un temps, castigat, però després va poder tornar a treballar, Francesc Masclans, va tornar a assessorar el diccionari de botànica. I vaig acabant, repetint aquesta diapositiva, ara veurem per què, vaig acabant per projectar en el futur. Hem parlat de Fabra i com va ser assessorat en el diccionari, que és un diccionari important des del punt de vista de la terminologia científica i biològica. Hem parlat de les altres edicions que Fabra va poder veure, no va poder veure, però va poder participar en la primera reedició i ja no més endavant com havia anat, però ara vull donar unes idees de projecció en el futur, del que jo crec que el fet que Fabra fos tan interessat per la terminologia científica i es fes assessorar tan bé, ha tingut reflexos, ha estat reflectit en el present i hi podrà ser en el futur. Fabra què va instaurar? Va instaurar que un diccionari, evidentment, no el pot fer una persona sola, era el diccionari Fabra, però no el podia fer una persona sola, avui dia l'Institut això ho sap i ho fa, i a més va instaurar això de les nombroses consultes especialistes, això és molt important, i el Termcat,
ha continuat aquesta filosofia, no sé si directament pensant en Pompeu Fabra, però segur que la idea de Fabra hi era. És a dir, el fet de consultar constantment especialistes, aquí tinc una mica l'estadística, fins l'any 16, l'acabaré de tenir ara, fins al 18, de quantes consultes hi ha hagut de termes de l'àmbit botànic, en aquest cas, etc., que ens van consultant a diversos especialistes, i això continua sent molt bo a l'hora de normalitzar termes com alguns dels que surten aquí. I en segon lloc, aquestes llistes de Fabra tan importants en noms populars de plantes, entre la primera i la segona edició del DIEC se n'han tret uns quants, entre altres coses perquè alguns especialistes botànics, com ara el doctor Josep Vigo, membre de l'Institut, ho van recomanar perquè potser era una mica esbiaixat i n'hi havia massa que no hi haurien de poder ser tots, el que sigui, però en qualsevol cas el DIEC, hereu del Diccionari General de la Llengua Catalana, continua tenint molts noms de plantes, i això és important, però a més aquestes llistes de noms de plantes han permès, primer de tot a Francesc Masclans, aquest mestre que els he esmentat, a Francesc Masclans, que va buidar tot el diccionari, entre altres moltes obres, tot el diccionari de Fabra, han permès ser l'embrió del que avui coneixem, que és 35.000 noms catalans de plantes. Evidentment el DIEC no hi són, evidentment Fabra no els tenia, però Fabra va ser també iniciador en aquesta altra terminologia, en la terminologia popular, però que també és terminologia científica, i ha permès doncs, que això sigui així. És a dir, Fabra ha estat l'esca per dues coses molt importants, que és el fer bé un diccionari general en l'àmbit científic, que costa un xic o un xic més que en altres àmbits, amb consultes especialistes, i l'acumulació de moltes dades sobre noms catalans de plantes. I agraeixo molt a Miquel de Garganta, que em va cedir, que va ser el meu mestre en Història de la Ciència, que em cedís totes aquestes cartes que vam poder estudiar amb en Carles Riera, aquí també li agraeixo, i a una bibliotecària de l'UB, que encara no sé com es diu, però que m'ha suportat molt donant-me molts diccionaris d'una edició i una altra per anar mirant i repetint-ho, i que ha tingut molt de paciència. I a vostès per escoltar-me. Gràcies. Gràcies, doctor Vallès. Jo crec que ha fet molt bé recordar la funció que seccions com la de Ciències Biològiques o la de Ciències i Tecnologia poden tenir per treballar conjuntament amb la secció filològica amb aquest tipus de temes que són també essencials pel diccionari. Moltes gràcies. Perfecte. Passem al doctor González Agapito, que ha estat professor catedràtic de Teoria i Història de l'Educació de la Universitat de Barcelona i, per tant, els temes de pedagogia són els que ens aclariran en aquests moments. Endavant. Moltes gràcies. Jo també em vull afegir les felicitacions a la secció filològica per l'encert d'aquest simposi i, a més, tan oportú. Exposaré també una versió més breu de la que sortirà publicada per atendre el temps de què disposem. Pot semblar paradoxal qualificar Pompeu Fabra de polític de l'educació, ja que els seus biògrafs i la seva pròpia filla, Carola, testimonien una certa prevenció per l'àmbit polític com és entès habitualment. Deliberadament no s'hi implica. Tret de la seva participació el 1913 a la llista de la candidatura municipal de la Unió Federal Nacionalista Republicana, on la situació d'emergència del manteniment del govern de la Generalitat Republicana a l'exili després de la desfeta de 1939. Més aviat, Fabra, com molta gent progressista del seu temps, xifrava en l'educació l'autèntica revolució social, aquella que es produeix en les ments i les accions de les persones a través de l'educació, ja sigui formal com no formal. La vida i l'obra de Pompeu Fabra, inclosa la seva fonamental obra filològica, són presidides per un clar objectiu cívic de regeneració de les persones, de modernització social i de reconstrucció nacional. Fabra coexisteix amb les conseqüències socials i culturals de la transformació del mode i de l'organització del treball
i la forma de producció provocats per la industrialització i la mecanització, els quals comportaren, com també està succeint ara mateix, un profund sotrac social que provocà una allau d'immigració i posà en crisi la família, el rol de la persona, la política, l'educació i els valors morals vigents. Aquesta crisi, unida al daltabaix que causà la derrota d'Espanya enfront dels Estats Units del 1898, cristal·litzà Catalunya amb un ampli revulsiu contra unes estructures socials i polítiques caduques. També són temps de duresa social, atemptats, assassinats de patrons i sindicalistes, repressió policial i militar, exili i presó, però també d'esperances, construcció i positivitat. Pompeu Fabra, com molts dels seus coetanis de les primeres dècades del segle passat, anà confluint en un moviment que preconitzà una profunda modernització social, cultural, política i pedagògica. Eugeni d'Ors l'anomenà noucentisme, al·ludint al segle que tot just s'encetava, posant així en relleu el seu caràcter de modernitat. Fabra, des del seu republicanisme, subscriurà aquest ampli projecte regeneracionista que aspira a crear una nova societat, la del 900, el qual, amb l'assoliment de l'autogovern de la Generalitat Republicana, abandonaria un cert regust elitista del temps de la Mancomunitat. Fabra és un dels més clars exemples de la implicació de la societat civil en el noucentisme, ampli moviment social, cultural, polític transversal, políticament transversal, artístic i pedagògic, entre altres vessants, adreçat a la reconstrucció nacional. Enfront de la crisi, calia, doncs, aixecar el país de vell nou i vestir una Catalunya rica, culta, mediterrània, moderna, ordenada i civilista. Aquesta tasca de regeneració passa forçosament per l'educació formal i molt especialment per l'educació social. Per aquest motiu, el noucentisme és essencialment pedagogista, especialment després del primari esclat de ràbia i d'indignació de la setmana tràgica del juliol del 1909. Un dels seus eixos fonamentals és una gran obra educativa adreçada a configurar una nova persona, una nova societat i un nou país. Les converses filològiques fabrianes són fruit de concebre la premsa, tal com apuntava i feia Eugeni d'Ors, com un eficient estri d'educació social, un mitjà per popularitzar la correcció lingüística a la manera de la taca d'oli, afavorint així el paper de vertebrador social que té el cos estàndard de la llengua, tot unint-la a la percaça de l'ideal de pulcritud, de civilitat i de bellesa de la vida quotidiana que predica el noucentisme. Un medi importantíssim en una societat tan curtament escolaritzada i menys en català. En paral·lel a les primeres etapes dels seus treballs filològics, trobem Fabra implicat en empreses educatives, des del convenciment que, per una cultura minoritària com la nostra i un petit país com som, l'educació és un element clau. De ben segur, subscrivia els plantejaments de l'obra de Rafael Campalans, Política vol dir pedagogia, divisa que és massa habitual sentir-la en llavis d'alguns polítics per indicar que han de fer millor difusió o divulgació dels seus programes o accions de govern. Semblant simplicitat, trivialització i inexitud és ben diferent de la proposta de Campalans. Joaquim Xirau ja ens adverteix en encetar el pròleg de l'obra que el títol d'aquest llibre, de clara prosòdia platònica, revela tota la profunditat humana de la seva intenció. Nogensmenys, Plató, al diàleg La República, sosté que l'assoliment d'una societat justa passa necessàriament per l'educació dels seus ciutadans. Sense educació, aquests no poden aconseguir l'autonomia, la humanitat, que els faci persones lliures.
no manipulables pels governants despòtics o demagogs, la veritable política és, doncs, aquella que educa els ciutadans en la veritat i el saber. És en aquest sentit que podem parlar de Pompeu Fabra com a impulsor de polítiques educatives portades a terme, evidentment, en unió amb un teixit de persones i entitats, com en altres camps i moments ho feren personalitats com Manuel Henó, Josep Puig i Cadafalch, Alexandre Galí, Francesca Bonet-Maison i Rosa Sensat, Josep Puig Elies, Joan Triadú o Marta Mata, entre altres. L'acció educativa fabriana s'adreça a dos principals eixos, la universitat i la societat civil. Dins aquesta darrera es poden remarcar dos àmbits. Per una banda, el suport tècnic i econòmic a bastir l'escola catalana i per l'altra, l'educació social com a eficient eina de transformació i conscienciació. Calia, en aquest darrer sentit, bastir una acció educativa social que, unida amb el moviment de renovació escolar que impulsa la pedagogia activa, fos capaç de crear una nova joventut, una nova generació que trenqués amb la vella societat. No oblidem que l'educació del lleure ha estat d'ençà de la revolució industrial des de mitjans del segle XIX, el gran pilar formatiu de generacions de catalanes i catalans, la majoria, com he dit, amb una escolarització deficient fins ben entrada la meitat, molt llargament entrada la meitat del segle XX. Durant el primer terç del segle XX, des d'anarquistes, passant per nacionalistes republicans, gent de la Lliga, les rossistes i la mateixa Església, foren ben conscients de l'enorme eficàcia formativa del lleure. Escola i lleure eren les dues eines de difusió de les idees sociopolítiques fins a la dictadura franquista. Pompeu Fabra serà el gran catalitzador d'entitats que pretenen regenerar la societat i reconstruir la nacionalitat a través de fer ja presents en el seu clos valors de llibertat, de justícia, de democràcia, catalanitat, convivència, diàleg i de compromís cívic. Tot fomentant a l'escala personal l'autosuperació, la set de coneixement, el treball i l'energia, la col·laboració, la creativitat, la polidesa i la civilitat. La política i la tasca educativa de Fabra és una mostra de que el catalanisme, com afirma Josep Termes, no és sols un corrent polític, sinó també i molt especialment un important i ample moviment social i cultural. En aquest sentit, Fabra s'abocà a una intensa vida associativa convençut de que és en aquest àmbit on es forma la democràcia i el compromís cívic, tot exercint-los. En aquells anys de pedagogia activa ja s'ha demostrat sobradament que sols s'aprèn significativament a través de l'experiència pròpia. Fabra ben aviat adverteix que l'àmbit de l'associacionisme és un valuosíssim camp d'educació no formal, on es forja el caràcter i les virtuts cíviques, tot transformant i optimitzant la societat que ens ha tocat viure. Car no hi ha altre camí que el del desenvolupament com a persona, que l'exercici actiu de les qualitats i habilitats personals i socials. Aquesta concepció de l'educació trenca la visió tradicional i constata com la pedagogia i l'educació no s'enyeixen a la infància i a la joventut o a l'àmbit escolar. L'educació afecta la persona durant tot el seu trajecte vital i els diferents contextos en què viu, aprèn i s'interrelaciona. S'adonava Pompeu Fabra que el món de l'oci actiu era un medi educatiu idoni per alliberar les persones de l'ambient embrutidor de bona part del món laboral d'aquell moment, de l'alienació i de l'adoctrinament manipuladors de la seva consciència, apropant el futur al qual s'aspira i implicant activament la persona en la seva construcció de forma projectiva, fent que a través de l'experiència de l'excursionisme, l'esport, el cant coral, la cultura o qualsevol altre associacionisme, l'oci actiu, fossin un medi d'educació personal i col·lectiva al servei de la construcció personal i social.
És amb aquest objectiu que Fabra s'implica en la presidència de tantes entitats de la societat civil catalana o en els seus nivells directius. És una volguda voluntat d'impulsar i donar sentit a la vida associativa des de llocs decisoris. La vida de Fabra, des de l'àmbit de la filologia, l'associacionisme, la universitat o l'exili, parteix del principi essencial de que la persona no és sols el resultat de les seves circumstàncies. Cadascú és responsable únic de la resposta que dona a aquestes circumstàncies favorables o adverses. Tot evidenciant que aquesta persona és més eficient que aquesta resposta, tot evidenciant que aquesta resposta és més eficient i decisiva si es fa des de plantejaments mutuals o mancomunats. Per a Fabra, les entitats de la societat civil, des de la voluntat de servei, porten a intervenir en la configuració de la nostra societat i conformen el desenvolupament com a persones i com a país. És exercint la ciutadania que es descobreix i reivindica la dignitat i la necessitat de la ciutadania activa. Algú ha fet la broma de que Fabra ho presidia tot. Sota l'evident exageració, és una mostra de com el seu activisme cobreix un mapa d'entitats que palesen l'extensió, l'influx i el calat de la seva intervenció en l'àmbit de l'educació social. Una eficient política educativa adreçada a crear un nou humus social, visió que el portarà a presidir entre 1924 i 1926 l'Ateneu barcelonès durant els anys difícils de la dictadura de Primo de Rivera, que en tingué entre els seus primordials objectius, com sabeu, combatre la cultura catalana i el catalanisme. Ell, Fabra, bevia en el corrent anglosaxó de que, des del segle XIX, veia en l'esport un útil estri de formació de la personalitat. En aquest sentit, com ens ha fet fixar Jordi Mir, és ben significativa la definició que Fabra dona al seu Diccionari General de la Llengua Catalana, el terme esport. Joc o exercici corporal en què es fa prova d'agilitat, destresa o de força i que aprofita el cos i l'esperit, el qual dona promptitud, ardidesa, tenacitat, etc., com són els esports de pilota, la natació i l'excursionisme, etc. De fet, final de la cita, l'esport esdevingué un dels ítems de la modernització social que proposava el noucentisme. Carles Santacana ens ha ofert una valuosa anàlisi i recopilació de l'aportació fabriana a l'esport, a la qual us adreço. Citem per fer-ne memòria la seva afiliació al Centre Excursionista de Catalunya d'ençà de 1891, la seva vinculació amb la pilota a pala, amb la natació, el tennis, o la seva presidència de la Unió Catalana de Federacions Esportives des de 1933. També no podem deixar de remarcar la tasca de Pompeu Fabra d'impuls a l'escola catalana. Al final del segle XIX i durant el primer decenni del XX, sota l'alenada de la Renaixença i el catalanisme, van crear-se un cert nombre d'escoles, sembla ser que bastantes escoles catalanes, malgrat que sigui difícil comprovar l'extensió real del moviment. Sembla que eren escoles de poca qualitat pedagògica, si fem cas a testimonis de l'època, i eren situades en locals poc adients. Fora d'alguns casos, com ara l'Escola Catalana Mossèn Cinto, institució creada per el Foment Autonomista Català el 1904 i clausurada com un immens grapat d'altres escoles per la dictadura el 1924. Per remeiar aquesta baixa qualitat, que s'agreujava amb l'aprenentatge de la llengua, sorgiren diverses iniciatives per millorar la didàctica i els continguts a través de posar en mans dels mestres i infants bons llibres de text. Són variades iniciatives que en aquest sentit portades a terme pel catalanisme conservador, el republicanisme nacionalista o l'escola confessional catòlica i protestant. Tot i que l'intent més gran abast i reeixit fou el del larroxisme
en la seva notable col·lecció de llibres escolars de l'Escola Moderna de Ferrer i Guàrdia. Fabra, des del grup de l'Avenç, edità un sil·labari català que havia de formar part d'una col·lecció de textos amb aquesta intenció. Allà es recollia un avançat plantejament que proposava l'aprenentatge de la lectura des d'una anàlisi fonètica de la llengua, situant així la mainada en contacte amb les variables fonètiques catalanes, tot oferint un ben estructurat i sintetitzat aprenentatge de la llengua. Però, com ja he apuntat en un altre lloc, el llibre no assolí l'acollida esperada, a causa del seu feble plantejament didàctic, tot i ser una proposta tècnicament innovadora, no aconseguir fer-se entendre en una època en què els mètodes d'aprenentatge lectoescriptors i no sols lectors eren una de les preocupacions del món de l'educació. Anys després, Fabra reprendria aquesta política de donar qualitat a l'escola catalana a través d'una altra acció editorial. Es tracta de les edicions escolars de l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, una de les iniciatives més reeixides i influents de les portades a terme per aquesta entitat dedicada a promoure l'escola catalana. Sota l'influx del moviment de l'Escola Nova es transformà la concepció del llibre tot formant un conjunt més innovador de la bibliografia escolar de l'Estat. Ves que els minuts passen, salto l'explicació de l'edició de la Protectora que podreu trobar, exposada amb l'edició impresa, i afegeixo que probablement la millor mostra de l'activisme de Fabra en el camp de l'educació social és la creació de Palestra, entitat que fundà amb un grup d'amics i que presidí des de la seva fundació. Instaurada en moments de desorganització i amb els estralls de la repressió de la dictadura, de Primo de Rivera a la vista. El dia de la seva presentació, en un Palau de la Música Curull de Joves, Fabra exposa el seu pensament sobre el rol i la tasca de la jove generació per aixecar el país després del dur intent assimilista i asocial de la dictadura. Tenim el desig, ens deia, de fer de Palestra una organització nacional de la joventut catalana al servei dels grans ideals de la pàtria, llibertat i millorament propi, apta per l'acció, i plantejava una visió cosmopolita arrelada a la pròpia identitat. Cito, no tenim un estret nacionalisme, vivim de cara al món i si volem la plena sobirania és per millorar la qualitat dels nostres conciutadans i per obtenir que Catalunya, intensament civilitzada, pugui oferir una efectiva col·laboració en l'obra de millora i progrés de la humanitat. Amb la cedida acció de Batista i Roca, en poc temps, en pocs anys, Palestra assolia més de 5.000 socis i s'estenia arreu del territori i per la catalanofonia. Lluís Duran, que ha estudiat curosament la institució, mostra que el projecte de Palestra era crític amb la funció dels partits polítics com a estructures quan el fet que no es preocupaven de la formació dels joves militants. La seva intenció, es diu Duran, la seva intenció prèvia era lliurar els futurs quadres més ben preparats. Tot inspirant-se en els moviments juvenils britànics i centroeuropeus, Pompeu Fabra i el nucli fundador concebien Palestra com una eina de transformació social a través de formar una generació de joves que protagonitzessin una profunda renovació social i política. L'objectiu era plegar la joventut catalanista amb independència de la seva ideologia i creences i cridar-la a un combat cívic per a la reconstrucció nacional, un fet que també sona ara. Però la gradual radicalització de la societat catalana en el temps de la Segona República posarà cada cop més dificultats al projecte de Palestra. I amb els pocs minuts que ens queden abordem l'altra obra clau del Pompeu Fabra polític i l'educació, que fou la universitat, l'altre gran eix de la política educativa de Fabra. Els esdeveniments el portaren a situar-lo, a Fabra,
en la màxima responsabilitat de la reforma de l'única universitat que tenia el país. Un lloc idoni per escometre un ambiciós pla de refundar la universitat per dotar-la del nivell científic i acadèmic que necessita la societat catalana del segle XX. I al mateix temps, i de nou, treballar per la formació d'una nova generació socialment transformadora i portadora de la nova ciutadania que el país necessita. El 23 de juliol de 1933, Fabra enviava al professorat de la universitat una lletra de convit on escrivia: «Jo us prego que, en pensar sobre l'esperit i l'abast que hagi de tenir l'Estatut que anem a redactar», es referia a l'Estatut de la Universitat, «l'Estatut que anem a redactar, us oblideu totalment d'aquesta, en cursiva, d'aquesta universitat, per pensar només en la que ha d'ésser la universitat nova, en cursiva, la universitat nova, car no creu el patronat que sigui missió seva rejuvenir simplement aquesta universitat, sinó fer-ne créixer una altra de nova». És dir, la reforma de Fabra no havia de ser el canvi de forma que etimològicament significa el mot. Calia vestir en molts aspectes fonamentals una nova universitat. Fabra és conscient i contemporani al primer terç del segle XX del divorci existent entre Catalunya i la seva universitat. I per ser breu, trobareu escrites citacions de descripcions de Joaquim Xirau de com era la universitat, o que, per exemple, com era una universitat llibresca, com Puig i Cadafalch explica com havia cursat la llicenciatura i el doctorat de física sense entrar mai a un laboratori. Per tant, des de feia temps el catalanisme vindicava que la Universitat de Barcelona, única al Principat i les Illes, es vinculés amb la llengua i la cultura catalanes. Podreu llegir a l'edició escrita també una citació de Bosch i Gimpera que dona testimoni d'aquest desarrelament del país. També podreu veure el recorregut dels congressos universitaris catalans de 1903 i 1919 que havien de fer un anàlisi a fons de la universitat del país i, finalment, d'aquest segon congrés, com havia eixit un projecte d'estatut de la Universitat Catalana que serví, com és sabut, de base per l'Estatut d'Autonomia, per l'Estatut de la Universitat Autònoma de Barcelona Republicana. Amb el restabliment de la Generalitat en la Segona República, el ministre Marcel·lí Domingo dotarà la Universitat de Barcelona d'una càtedra de Filologia Catalana que significa l'ingrés, per mèrits propis, de Pompeu Fabra a la Universitat de Barcelona com a catedràtic. S'implicà Fabra decididament en la construcció d'una nova universitat, tot esdevenint-ne un dels seus principals actors. Superades les peripècies dels debats constitucionals i estatuaris i les dures oposicions que tingué a les Corts de la República, s'assolia una solució de compromís a la vella vindicació de la Universitat Catalana. Hi hauria una sola Universitat Autònoma de Barcelona que acolliria les dues cultures i les dues llengües, catalana i castellana, governada per un patronat mix Estat-Generalitat. Pel juny de 1933 es publicava el decret d'autonomia de la Universitat de Barcelona. Des de l'òptica dels sectors socials i polítics reformistes, s'era conscient que poc podia esperar-se de la majoria del professorat ancorat en un concepte tradicional i en la rutina. Calia que un grup de personalitats que tenien clar quin era el camí per transformar i modernitzar la universitat portessin el timó de la institució i constituïssin un patronat com un ens executiu de la renovació. La unitat de criteri del patronat era total pel que fa a la reforma i a la renovació. Tots els vocals del Ministeri, tant els vocals del Ministeri com els de la Generalitat, unanimitat que no fou possible pel que fa al pes de la llengua i la cultura catalanes que motivà, com és sabut, la dimissió d'Amerigo Castro. Aquest règim de govern s'havia previst mentre durés l'etapa de reorganització i reforma, segons testimonien Fabra o Bosch i Gimpera. Presidir aquest patronat, Pompeu Fabra, i assumir l'execució de les reformes. Ell, que havia ingressat
ben recentment a la universitat, estava prou lliure per escometre la profunda reforma que es necessitava. La fórmula de govern obviava el poder del claustre i permetia esquivar les resistències de bona part del professorat i de l'alumnat ancorat en percepcions tradicionals de la institució o usats al rol de dinamització de la llengua i cultura catalanes que ara també havia d'assumir la universitat. Malgrat que fou curta la durada de l'obra del patronat, fou, evidentment, un notable èxit. S'aspirà a fer una universitat que pogués apropar-se als estàndards anglosaxons, tot allunyant-se dels plantejaments del plantejament napoleònic i de l'herència decimonònica. Però Fabra era conscient que calia assolir-la amb un llarg procés de reforma i comptant amb les estructures i personal existent, partint, doncs, d'optimitzar les possibilitats que tenia la Universitat de Barcelona. Però, sobretot gràcies a la ruptura que significà l'assoliment de la República i la restauració de la Generalitat, el noucentisme, conjuntament amb la gent influïda per l'institucionisme, tindran l'oportunitat històrica de transformar la Universitat Catalana en un ens educativament integral que prepari competents professionals i alhora formi espiritualment les persones, com se solia dir. Fabra, partint dels assajos de la seva facultat, proposa un profund canvi de concepció d'estructura en l'estructura, en la composició i les relacions docents. La formació que s'aspirava a donar als joves universitaris, aquells que havien de formar part del llevat per assolir una nova societat i un nou país, per tant, s'havia de crear una nova relació entre l'alumnat i el professorat que fes de l'aprenentatge, el coneixement i la ciència una engrescadora tasca comuna i col·laborativa, trencant el vell esquema magistral i centrant el treball en el seminari, en el saber i no en l'examen. Per això, com ja mostra la pedagogia activa, només hi havia un camí per aprendre-ho: fer-ho. L'ocupació des de dins de la FUE, la convertiria en la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, FENEC, i així la reforma universitària tindria també l'adhesió crítica del gruix dels estudiants. Des de sectors conservadors catalanistes i espanyolistes, la reforma fou durament criticada, car capgirava la concepció institucional i la pràctica de la relació educativa heredada i, a més, també capgirava el model de persona a formar. Vegem, per acabar, els aspectes més destacats de la política de renovació de Fabra al front del patronat. Primer, d'antuvi calia impulsar la cultura i la llengua catalanes per normalitzar-ne la presència i per assolir l'objectiu d'universitat única i culturalment mixta. Com acabem d'assenyalar, aquest era un tema primordial de reparació històrica i de raó utilitària. Dos, calia ràpidament abordar i introduir canvis importants a l'edifici. Els corrents educatius renovadors, que ja feia anys que eren presents a Catalunya, ja havien posat en relleu l'alt valor educatiu dels espais. No és pas casualitat que les millors mostres de l'arquitectura noucentista siguin precisament escoles. Així es netejar i envellir l'edifici, s'obrien als estudiants i s'urbanitzaren els jardins per fer-los acollidors. Es modernitzaren aules, s'obrí un cafè per facilitar, en paraules de Fabra, la possibilitat d'una amigable convivència. La intenció era que la universitat defugís també, perdó, la intenció era que la universitat esdevingués també la casa de l'estudiant. Es pretenia, ens diu Fabra, fer les reformes indispensables per tal de fer plena l'estada de l'estudiant a la universitat, procurant d'evitar que en fugís en les seves estones d'esbarjo. Sé que m'estic menjant el temps i faig dos punts i acabo, eh? Tinc aquí el cronòmetre que em va dient que s'acaba el temps. Anant abreujant, direm que el tercer objectiu, també reformar l'estructura i fer-ne una eina. El tercer objectiu era elevar el nivell acadèmic de l'alumnat. I per assolir-lo, el que es va fer és una mesura realment difícil i impopular, que va ser
implantar un examen d'accés, cosa insòlita en l'estat espanyol, que es demanava una sèrie de continguts generals, etc. Però també es va suprimir els exàmens perquè també es suprimien els alumnes lliures. És a dir, que la reforma pretenia que els estudiants, que l'estudiantat es dediqués en cos i ànima a estudiar, no? I per tant, s'eliminaven els alumnes lliures, s'eliminava per tant i també els exàmens com a manera de que no s'estudiés per examinar-se, que és el que malgradament encara continua massa passant, sinó justament per aprendre. Vaig abreujant. Calia renovar el professorat i, evidentment, es mantenir l'estructura del professorat existent, però es crea la forma del professorat contractat, que amb diverses fórmules permeté que destacades personalitats vingueren a la universitat per renovar-la, com Carles Ribas, Pius Font i Quer, que ara ha estat citat, Jordi Rubió, Ramon Alòs, Lluís Seller, Dama Solonso, Ferran Soldevila, Miquel Santaló, Jaume Vies, etc. Cinquè, un canvi total de plans d'estudis, que fa fer que les facultats tinguin unes assignatures troncals i fora d'aquestes, l'alumnat, amb l'assessorament del professorat, dibuixi el seu currículum perquè això obeeixi els seus interessos i a la seva orientació professional futura. Sisè, un element clau, dotar els recursos econòmics per portar a terme la reforma. I a ras i curt hem de dir que la Generalitat va complir, l'Estat espanyol va anar retallant, en temps del bienni conservador l'obstrucció econòmica va ser contínua per tal d'ofegar el model universitari, que era el que realment feia un forat dins la mateixa concepció de la cultura i de la societat espanyola. I finalment, simplement dir que els fets d'octubre, com sabeu, van ser aprofitats per l'ultraconservador de la República, presidit per Alejandro Lerroux, per justament suprimir l'Estatut, no el de la Universitat, empresonar Pompeu Fabra, encara que dies després, com s'ha dit aquí mateix, i altres membres del patronat. I per tant, la Universitat va ser intervinguda. Malgrat tot això, queda en el record i en l'inconscient col·lectiu aquest model de nova universitat, aquesta política educativa que forjà aquests nous models, i per una vegada, i fins i tot que alguns varen veure florir amb el Pla Maluquer, i per una vegada, gràcies a la fertilitat d'aquest model, podíem dir que una flor va fer estiu. Moltes gràcies. Moltes gràcies per l'esforç. I finalment, el doctor Ramon Pinyol, del Foc de Traducció, Sat de Vic, president de la secció de Història i Arqueològica de l'Institut. Endavant, sisplau. Gràcies. Bon dia. Si no em miris així. Donar les gràcies al doctor Cabré per haver-me insistit a participar doncs, en aquest simposi i també penso que li hem de donar les gràcies per la seva insistència que totes les seccions de la casa fossin presents d'alguna manera en aquest simposi. Podríem posar en marxa... Gràcies. El que explicaré molt breument, intentaré lògicament senyar-me el temps, ve des de la perspectiva d'una persona que entre els seus àmbits d'estudis té el de la història de l'edició, però que és un ignorant en història de la llengua. Per tant, agrairé, i per tant puc fer alguna patinada, diguem-ne, que agrairé molt als amics de la secció filològica doncs, que em corregeixin. Comencem. La qüestió que tractaré d'exposar és adjectiva i només pretén contribuir a donar més claror, o potser més confusió, a alguns dels aspectes relacionats amb la preparació i l'edició del Diccionari General de la Llengua Catalana, així com de la reedició del 1954. Ha esdevingut canònica la versió que dona Josep Miracle de la trobada entre Pompeu Fabra i l'editor, impressor i llibreter Antoni López Lleusàs, que fou, segons sembla, el tret de sortida del diccionari. Tot i que és ben conegut, em permetré de reproduir el relat de Miracle, que no esmenta l'any, però que es pot deduir que era el 24, i que afirma que li fou explicat per López Lleusàs mateix,
i per tant és l'única font que tenim de com va anar això. Teniu aquí el text, un dia es van trobar i, en fi, com que el mestre li va dir que anava per llarg això del diccionari, en l'Albert Llausà doncs, li va dir doncs, que... Com? Llausàs. Sí. Sí. Doncs, en fi, que a veure si el feia ell. Diu que López va interessar Francesc Cambó i fou així com el mestre trobar a la preparació del diccionari una passadora compensació dels guanys esfumats amb la càtedra aquesta, esfumada. Ho he dit, això s'ha de corregir. Bueno, aquesta conversa que Albert Barcells dona per bona i d'alguna manera també Mila Segarra, Jordi Mir i Joan Solà, i que només qüestiona Francesc de Bolllamoll, que considerava que era iniciativa de Fabra mateix, és una versió que cal potser complementar-la amb la de Francesc Cambó sobre els seus ajuts al mestre. En la notació del 6 de març de 1942, d'un dels seus diactaris, a l'Argentina, el financer, barrejant consideracions polítiques i ideològiques, afirma que Fabra, aquests últims anys, vol dir els de la República i de la Guerra, no s'ha conduït com devia, i diu explícitament. Avui Fabra viu miserablement en un racó de França. Què podria jo fer per ell una vegada més? Vaig ser jo qui encapçalar i assegurar l'èxit de la subscripció de regalar-li una casa. Vaig ser jo qui el subvencionar durant tots aquests anys de la dictadura per tal que pogués consagrar-se de ple a fer el gran diccionari de la llengua catalana. Aquests comentaris surten arran d'haver-li demanat Joan Coromines de col·laborar en la missa a l'Anea Fabra, que sortirà a Buenos Aires el 1944. Va ajudar, més que ningú, Cambó, a l'edició d'aquest llibre, però posar com a condició que no se sabés que hi havia intervingut i amb la prohibició expressa que en tingués notícia Fabra mateix. Val a dir que si Fabra fou explícit sobre l'ajut, que sí que Fabra fou explícit sobre l'ajut de Cambó en el pròleg a la primera edició del Diccionari General, el 32. Ja ho diu, no hauríem pas pogut enllestir-lo a temps, que ho vam fer, 6 anys, si no hagués estat per l'ajuda del senyor Francesc Cambó, que prestava la iniciativa de la secció filològica, jo que ens permeté dedicar-nos de ple a la tasca que ens havia estat encomanada. No podem menys així que expressar al senyor Cambó la nostra gratitud i de tots els nostres col·legues. Si bé es pot deduir que l'ajut era econòmic, un diguem-ne sou, no s'acaba de veure clar exactament a què es refereix quan diu l'ajut que prestà a la iniciativa de la secció filològica. A les actes de la secció filològica del període 1923-1933, de contingut molt succint i gairebé sempre relatives a debats terminològics, no aporten cap clarici en aquest sentit. Diria que el mot iniciativa segurament cal entendre'l en el sentit d'encoratjament, d'animar-lo a fer aquella versió lexicogràfica tan necessària mentre no es pogués concloure la tasca de llarg abast de fer el que anomenaven diccionari gran de l'Institut. El fet és que no sembla que fos López Llausàs qui intercedís de manera directa davant de Cambó perquè ajudés econòmicament Pompeu Fabra a sostenir-se ell i la família mentre durava la feina de confecció del diccionari. La correspondència i altra documentació conservada al fons Estelric, avui a la Biblioteca de Catalunya, i no catalogat encara completament, aporta interessants i, si més no curioses, notícies de sobre com va anar aquest afer. Em va donar accés a aquests documents ja fa uns anys el professor Manuel Jorba, arran d'un treball que vaig fer amb Manuel Llanes sobre la compra de l'editorial catalana, propietat de la Lliga, per part de López. El director literari d'aquesta empresa editora, com també aviat de la Fundació Bernat Metge, era Joan Estelric, l'home de confiança per qüestions culturals i polítiques de Francesc Cambó. Estelric va continuar com a director assessor de López almenys fins a principis dels anys 30. La relació de López i Estelric és poc o gens coneguda. Ignorem quan van entrar en contacte tots dos. Però el que és segur és que amb la cessió del fons de llibres i revistes de l'editorial catalana feta a López entre finals de 1924 i principis de 1925, com he dit, que hem estudiat amb en Manuel Llanes, el seu tracte va ser més intens. També en Manuel Llanes van publicar un primer avançament parcial del paper d'Estelric en qüestió en un treball que ha passat gairebé desapercebut. A canvi de les gestions, va convenir amb López un tant per cent dels beneficis que pogués donar el diccionari, segons s'expressa en un contracte privat, autògraf d'Estelric, que si bé no està signat, fou una realitat, tal com queda reflectit en diverses cartes posteriors entre els dos personatges. És dubtós que Fabra en sabés res.
I de tota manera, la primera edició del llibre, el 1932, que porta com a peu editorial Llibreria Catalònia, només diu a la pàgina de crèdits és propietat. D'aquí, les edicions posteriors, fins a la sisena de 1974, hi consten els següents. Copyright, és propietat Antoni López Llausàs. En les posteriors va canviant el copyright. Carola i Dolors Fabra, Fundació Enciclopèdia Catalana per cessió de Carolina, així mateix, i Dolors Fabra, i des de la vintena del 1984 fins a la darrera, la 32ena de 1994, diu Institut d'Estudis Catalans. Compartit sempre aquest copyright des de 1977 fins al final per EDASA, l'editorial i distribuïdora hispanoamericana propietat de López. Hem d'inferir que hi hagi un altre contracte entre Fabra i López pel qual aquest darrer adquiria la propietat intel·lectual del llibre? Bé, d'aquí la poca o nula simpatia que Fabra i la seva família tenien per López. En els records personals de Carola Fabra, plegats per Rosa Maria Pinyol, aquella parla de, cometes, l'estafada que li van fer, referint-se a la qüestió del diccionari. Sense precisar si es refereix a la primera edició o a la segona, tot i que penso que es deu referir a la primera. Més avall veurem els dubtes i incerteses que planen sobre com es va gestar la segona edició, de la qual Fabra ja parla el 1940. La intervenció de Cambó podria haver estat concretada, com he comentat més amunt, a pagar la feina de Fabra, que desposseït el 1924 per la Mancomunitat de Catalunya intervinguda per la dictadura de la Càtedra de Gramàtica Catalana que ostentava, sobrevivia amb el sou migrat de les oficines lexicogràfiques de l'IEC, fent feines editorials, classes particulars i correccions. En tot cas, l'ajut del líder de la Lliga va venir de la mà de Joan Estelric, un dels seus homes de confiança, factòtum de la Fundació Bernat Metge i, sens dubte, un dels intel·lectuals més brillants del seu temps. Es diria que des del primer moment López Llausàs va involucrar Estelric en la producció del diccionari, una participació no exempta d'una certa conflictivitat. En efecte, si suposem com apunten tots els indicis que la trobada entre López i Fabra es va produir el 1924-25, un esborrany d'un conveni privat entre López i Estelric que porta data de 31 de desembre d'aquell any revela que l'intermediari en Cambó va ser Estelric, que també havia de responsabilitzar-se de tot el procés editorial de la publicació de l'obra. Coneixia Cambó l'existència de tal contracte? No n'he trobat cap dada fiable. Que surti esmentat com un possible àrbitre en cas de desavinença en el contracte no n'assegura la coneixença. En tot cas, malgrat tractar-se d'un esborrany, per les dades que donaré després, cal considerar que va existir realment i que sospito era igual o molt semblant al que transcric. Aquí veieu el contracte aquest, en el qual diu que Estelric cuidarà especialment del diccionari, de la seva presentació, corregirà les proves que no corresponguin directament al senyor Fabra, de la preparació i duració de la propaganda i, en general, tots aquells aspectes tècnics i científics que assegurin un major valor a l'obra. El senyor Estelric, si bé no vindrà obligat a fer cap aportació de capital per dur a terme la publicació del diccionari, cercarà en cas que el senyor López les necessiti, aquestes aportacions en forma de préstec o de participació en el negoci d'edició del diccionari entre aquelles personalitats que han aportat altres vegades el seu concurs a les obres de la cultura catalana. Si l'explotació del diccionari produís pèrdues, aquestes serien totes a càrrec del senyor López. Els beneficis de l'explotació es dividiran en tres parts, dues pel senyor López i una pel senyor Estelric, i en cas de divergències doncs, hi hauria aquestes persones que farien el dictamen doncs, de conciliació. Diguem-ne. Com ja he assenyalat, ignorem si aquest conveni es va arribar a signar en aquests termes o va ser modificat, però en altres textos epistolars s'hi refereixen tant López com Estelric amb graus diversos de tensió. Així, en una carta no fàcil d'interpretar, del 27 de maig del 1926, l'editor deia: «Amic Estelric, aquí va el contracte perquè el tingui i el vegi en Cambó o en faci el que li sembli. Us agrairia si poguéssiu fer-me reintegrar les 1.200 pessetes pagades en Fabra. Jo tinc que liquidar a la Fundació Bernat Metge abans de fi de mes unes pessetes i em vindria bé tocar aquestes». Potser Cambó encara no havia fet efectiva alguna quantitat que López havia avançat. El segon paràgraf, que va de dret a la relació Estelric-Cambó, així ho fa pensar. El contracte a què s'al·ludeix és el privat entre López i Estelric
o és un altre, o potser entre López i Fabra, sigui com vulgui, el Rick i López continuaran amb el projecte, com recordava López en una carta del 19 de novembre del 1930, on deia Estel Rick. Vos, efectivament, vareu ser el que parlàreu amb en Fabra i el que vareu influir prop d'en Cambó perquè ens facilités la forma de portar-lo a cap. I jo us vaig prometre, i us donaré molt a gust, encara que fos un mal negoci, que no crec que ho sigui, la pesseta per exemplar venut que tenim convinguda. Sense que això vulgui dir que, si per conveniència vostra, no meva, voleu que busquem la forma de liquidar d'un cop aquesta quantitat, no puguem fer-ho. O sigui, està claríssim que Estelric hi va intervenir de manera decisiva. De què parlarem? De què parlaren Fabra i Estelric? No ho sé pas. Podria inferir-se, ja que la conversa semblaria anterior a la gestió amb Cambó, que de la possibilitat d'oferir un passament al filòleg per a l'elaboració del diccionari. Potser algun dia apareixerà documentació que ho pugui esclarir. Tornem, però, a la participació econòmica d'Estelric. En la resposta a López, del 25 d'aquell mateix mes, que és el novembre del 1930, diu que, havent superat els tràngols de salut i econòmic d'aquell any, s'estima més deixar les coses tal com estan, però demana ser informat del curs de l'obra i que López no dubti enviar-li proves. No sabem si mai arribar a veure-ho corregit. La correcció de proves en contacte íntim amb en Fabra va recaure, com és sabut, en un treballador de Naxa, Nacional d'Artes Gràfiques, propietat de López, Josep Miracle, que es va convertir en col·laborador íntim de Fabra. És possible que un cop endegada la publicació en fascicles del diccionari, que sembla que va anar molt bé, López acabés liquidant el contracte amb Estelric, com sembla insinuant-se en una carta de l'editor de 1931. Per cert que hi ha alguna, a l'epistolari, molt interessant de Fabra, hi ha un error important que diu que Naxa no va imprimir el diccionari de la primera edició del diccionari de Pompeu Fabra. En el meu exemplar de la primera edició del diccionari de Pompeu Fabra diu exactament això. Aquest diccionari general de la llengua catalana ha estat imprès als tallers Naxa d'on ha sortit enllestit el dia 30 de novembre de 1932. Em sembla que això és bastant clar, diguem-ne que és un error de notació de l'epistolari, dir que no ho va editar Naxa. Bé, és igual. Seguim. Albert Barcells i Enric Pujol van publicar el 2003 un documentat estudi integrat amb canvis el 2007 a la seva història de l'Institut d'Estudis Catalans de les polèmiques i tensions que hi hagué al si de l'IEC arran de la reedició del diccionari. Reedició que no es va concloure fins al 1954. Tot i la detallada relació que porten, absolutament imprescindible de consultar, basada en un coneixement directe de les fonts disponibles en aquell moment, no van tenir accés al conjunt de l'epistolari de Fabra que edità l'IEC el 2011, a cura de Jordi Manent, que conté materials nous que aporten algunes clarícies sobre el desenvolupament de la gènesi d'aquesta segona edició del diccionari. No queda pas tot esclarit en aquestes cartes de i a Fabra. Més encara, s'hi constata que falten a l'arxiu de l'IEC actes d'aquells anys, correspondència amb altres possibles editors, propostes de contractes i altres materials. Fins que no retorni tota aquesta documentació, que tot indica que no s'ha perdut, no es podrà tancar bé l'estudi d'aquesta qüestió. En tot cas, algun petit avenç sí que es pot fer. Em referiré només a alguns aspectes del cas que tenen a veure o deriven de la primera edició i de les condicions en què es porta a terme. D'entrada, cal precisar que les planxes de la primera edició no foren destruïdes com algú poc informat ha penjat a la xarxa, sumant a aquesta suposició una altra, que aquest fou el motiu que es trigués tant a fer-se la reedició. Això està en una base de dades de la catalanofòbia penjada a VilaWeb. No sé, no es van informar gaire bé. Això donava avantatge en López a l'hora de reeditar, amb les correccions i atendes que calgués en una nova edició del diccionari. Segons Balcells i Pujol, el mestre ja s'havia plantejat el 1935 la revisió, ampliació i reedició del seu llibre. La guerra ho va enviar tot a Norris, però el 1940 ja en tornava a parlar. El juliol del 45, Puig i Cadafalch i Aramon li escriuen que han contractat Josep Miracle per fer, diuen, la prerevisió del vostre diccionari general.
Fabra va aprovar en carta indatada aquest nomenament d'aquest 1945, aquest nomenament, i comunicava a Aramon que li anava bé que la segona edició de l'obra, cometes, surti a nom de l'IEC i ESPES, tanca cometes, que l'Institut tenia dret a utilitzar les seves definicions en el futur diccionari de la institució, l'anomenat diccionari gran, però que calia que aquest dret, cometes, quedés ben establert, cometes, per mi i ESPES d'una banda i per l'Institut i ESPES de l'altra, i encara que ell mateix havia indicat als revisadors d'ESPES que reclamessin l'exemplar corregit del diccionari a les germanes d'en Torres. A veure, Teorial ESPES, que molts per la nostra edat, diguem-ne, hem utilitzat diccionaris manuals de moltes llengües, bueno, era propietat d'en Fèlix Millet, el bo. I aleshores, aquest Torres era un empleat de l'Institut, que era un home de confiança de l'Institut, i va, per indicació de Fabra, va poder conservar aquest exemplar amb correccions. Malauradament, a l'arxiu de l'IEC no hi ha ni un sol document, cartes, projectes de contractes, etc., sobre aquest afer que porti el nom d'ESPES. Sí? No surt. En un esborrany del ple del 3 de juny de 1949, hi ha aquest fragment prou interessant. Diu, el secretari manifesta que l'ha visitat la senyora Carola Duran per tal de parlar dels drets que poguessin correspondre al seu pare en obres seves publicades per l'Institut. Quan a la segona edició del Diccionari General, acordada per l'Institut, ja va ser convingut entre els senyors Puig i Fabra en la conversa que tingueren darrerament a Prada, que aquest percebria un tant per exemplar venut que serà fixat en el moment de fer-se'n la publicació. Amb la referència al Diccionari General, el senyor Puig comunica que el visitar l'ha dit el senyor López Lleusàs per tal de demanar-li l'autorització de l'Institut per publicar-ne una segona edició. El senyor Puig li feu present l'acord de l'Institut de publicar-lo pel seu compte. Ja m'he trobat. López, per la seva banda, en una lletra datada a Buenos Aires el 8 de maig del 1947, fa a Pompeu Fabra unes reflexions entre les quals diu que ell podria llançar una segona edició no d'aquí un any o dos o tres, sinó immediatament, i que el mestre ha tingut en compte només un aspecte de la qüestió. Així es defensava López. Estic d'acord amb vos que si s'ha de tenir principalment, que s'han de tenir principalment els interessos filològics del nostre poble, però els interessos econòmics de l'editor no són pas negligibles. La considerable despesa feta per a la publicació del Diccionari General no fou pas compensada, ni de molt, amb la venda de la primera edició. En llançar aquesta, era previst que solament les edicions successives donarien el fruit adequat a l'esforç editorial. El meu desig seria de combinar els meus drets d'editor amb els propòsits de l'Institut. Insisteix que ell és el millor preparat per a l'edició i que l'ajudi a convèncer l'Institut i els mecenes que patrocinarien l'obra. Els dos personatges no van seguir, diguem-ne, negociant. I el 1948, com tothom sap, Fabra va traspassar. I la reedició corregida i augmentada la va acabar fent el 1954, com és sabut, López Lleusàs. Com van anar les coses, no ho acabem de saber. La documentació que manca a l'arxiu de l'IEC segurament podria acabar d'aclarir-les. De moment, ens hem de limitar a les notícies i comentaris de Joan Coromines a les seves cartes a Carles Riba i Lluís Nicolau d'Òlvar, en la que va adreçar a Nicolau des de Barcelona el 21 d'octubre de 1953, es pot deduir que la família Fabra estava negociant amb López. Una altra qüestió que es va tornar urgent és la de la reedició del diccionari Fabra, exhaurit de fa temps i que tothom reclama. La família Fabra, sobretot la Carola, s'ha posat en moviment, els de la Catalònia, Cruzet i López Lleusàs també, i sembla que estan d'acord per apagar algun dret a la família Fabra i fer la reedició en la forma més barata possible, si pot ser amb l'ajuda de l'Institut, però potser sí que calgués sense. En Riba i jo, pel meu compte, hem intervingut prop dels Fabra i crec que hem convençut, almenys el gendre, Ferran Rahola i Auguet, fill de Carles Rahola, casat amb Dolors Fabra, que en això han d'anar molt en compte i han de deixar la iniciativa en mans de l'Institut. Carta.
El que no es pot fer de cap manera és que es faci una reedició barata i a la lleugera, com per desgràcia es va fer amb la primera. La demanda està creixent tant que pot donar atreviment als de la Catalònia i a la Carola Fabra, menys raonable que el seu cunyat, a procedir sense nosaltres i a la lleugera. Però les coses van prendre un altre rumb i Riba i Aramon van anar per una altra banda i, segons Coromina, van posar-se d'acord amb l'editor, cometes, a canvi d'un plat de llenties per aquest, Aramon. Potser també per aquell, en Riba, es pregunta. És temerari conjecturar-ho. En carta datada a Chicago, l'11/12/1954, diu textualment que, cometes, el secretari de l'Institut s'ha posat a sou d'un editor mesquí, tanca cometes. I en un altre, del dia 19, següent, afirma que aquesta reedició de l'IEC ha estat, cometes, un mal paper i un mal negoci, tanca cometes. De fet, l'opinió que tenia el filòleg de l'editor era molt negativa. Ja a començaments d'aquell any, en carta arriba del 6 de gener, li deia que, amb el seu característic estil mordaç, cometes, la veu comuna a Barcelona és que López és gitano, tant pare com fill. Que en Cruzet és millor? Potser sí, encara que aquestes coses, i la frase és fantàstica, també s'hereten comercialment i no sols per via sanguínia. Tanca cometes. I en aquesta mateixa carta s'evidencia una de les raons per què el nostre editor va fer la reedició del Diccionari General. Cometes. Essent en López posseïdor de tot el plom amb què es va imprimir, el reimprimeix. Les planxes, a què m'he referit més amunt. Segur que tantes pàgines de plom devien pesar molt en la decisió final d'optar per l'oferiment d'editar de López, a banda d'altres elements que, com hem anat dient, no podem aclarir per ara. He començat dient que aquesta intervenció era sobre una qüestió adjectiva, certament, com heu pogut comprovar, era així. Espero que puguem, però, completar alguns d'aquests dubtes i buits que tenim en la documentació. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor. Això estava previst que acabéssim a 40, ens hem endarrerit una miqueta, crec que valia molt la pena. Em sembla que han obert més qüestions que no pas en resolt. Jo crec que hi ha tot un munt de qüestions que tenen que veure amb diferents aspectes de l'obra de Pompeu Fabra que han estat posats i que crec que donaria per hores de discussió grandíssima. Jo crec, intentant, que ara, si potser hi hagués alguna paraula urgent, potser la podríem aprofitar ara en aquests moments, però tenim poc temps. Sí que crec que, intentant resumir, veig que hi ha tota una construcció complexa amb un temps difícil que comença amb uns estudis d'enginyeria que segurament es van fer a contracor, d'alguna manera, però que van servir possiblement per estructurar alguns dels aspectes de l'obra final. L'interès pels aspectes científics també han estat demostrats amb els seus i la importància de col·laborar, en aquest cas, de col·laborar entre diferents persones amb diferents experiències, que s'ha vist que va tenir èxit en alguns casos i en altres casos va ser potser més limitat i, per tant, aquests aspectes són molt clars. Els aspectes de pedagogies, jo sento que no hagin pogut aprofundir, però el text escrit ja ens ho explicarà, però la construcció de l'escola catalana i de l'Universitat Autònoma crec que van ser obres absolutament claus i que la nostra història doncs els ha d'elaborar i reflexionar sobre aquestes experiències. Jo agraeixo moltíssim aquesta reflexió i les dificultats, finalment, per editar, per fer un llibre, per fer un objecte. Jo crec que han estat molt clars. Sobretot això, jo crec que també han estat altres aspectes que segurament són molt interessants, que haurien estat, podrien donar molt a elaborar. Per exemple, ha aplanat moltes d'aquests temes, el tema de l'excursionisme, per exemple, no? Que jo crec, i de l'esport,
Jo crec que l'excursionisme segurament tenia que veure molt també amb l'interès per la botànica, que avui dia, a més, són d'una gran actualitat. I per tant, jo crec que aquí hem vist molts aspectes que tenen que veure amb una personalitat molt, molt singular i al mateix temps que tenen que veure molt amb les bases de la cultura del nostre país. Si hi hagués alguna intervenció, perquè hauríem de parar d'aquí 2 o 3 minuts, però si hi hagués alguna intervenció que volgués fer, si no, ho deixarem en aquest punt. No hi ha cap urgent. Segur que hi ha moltíssimes coses, per tant, cloem aquesta sessió i d'aquí 5 minuts es farà la conferència final. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. De fet, bon dia jo, perquè acabo d'arribar. Em sap molt de greu no haver pogut escoltar les persones que heu parlat anteriorment. He vist pel final que ha promès, que promet molt, perquè deia que no s'han dit coses només, sinó que s'han obert aspectes que s'han de resoldre, i penso que això és el millor que pot passar després d'unes estones de debat. Dit que em sap greu no haver pogut venir, comencem ara la sessió final del simposi Pompeu Fabra, que va començar el 14, el 15 i ara el 16, i que farem amb aquest final en la casa, com dèiem, en obrir aquest mateix simposi a la casa, de fet, que va ser de Fabra. Ja sabeu que Fabra va viure a molts llocs, a moltes cases i a moltes ciutats, però que aquesta casa acadèmica era la seva, i per tant aquest simposi ha tingut i té un relleu especial en la commemoració de l'any Fabra. Dit això, passo ara la paraula per fer el tancament d'aquest simposi a Jordi Ginebra, que com sabeu és el comissari, perdoneu, primer abans de Jordi Ginebra, parlarà la presidenta de la secció filològica, la senyora, la doctora Teresa Cabré, i després passarem la paraula al comissari. Endavant, gràcies. Gràcies, Esther. Simplement per fer una intervenció a moda de conclusions, a moda de conclusions del simposi. Bé, jo penso que podem estar molt satisfets de com ha anat aquest simposi Fabra. Teníem un desafiament davant nostre com a Institut d'Estudis Catalans, perquè a fi de comptes, com deia la directora general, aquesta era la casa de Fabra, aquest és el context en què Fabra va produir pràcticament tota la seva obra, i per tant ens hi havíem d'implicar a fons, i hi havíem d'implicar tot el conjunt de l'Institut, com algú també ha remarcat. Les jornades han estat intenses perquè, distribuïdes en 3 dies, eren 2 jornades completes de treball. És veritat que inicialment, i jo reconec el meu error, ho havia plantejat en 2 dies. No hauríem pogut resistir. No hauríem pogut resistir, perquè ahir va ser maratonià. Però ha anat bé, i ha anat bé sobretot perquè jo penso que s'han distribuït temàticament les intervencions d'una manera molt clara, que ara repetiré. Vam dir que el primer dia tractaríem del context de Fabra. Observeu que no s'ha trepitjat cap de les comunicacions del primer dia amb les del darrer dia, que podien haver-se trepitjat, que podien haver-se trepitjat, perquè fins i tot el Fabra, la premsa i el Fabra divulgador, en el fons, educador de la ciutadania, no s'ha trepitjat en absolut en el plantejament que avui ha fet el Josep González Agapito sobre l'educació i Fabra, i els valors educatius que Fabra va transmetre i les associacions, els organismes en què es va implicar. Han estat, deia, 2 dies intensos en què em sembla que, pel fet que hi havia tantes ponències, ens ha faltat una mica d'espai per al diàleg. Ahir va haver una discussió, però ni el primer dia ni avui, ni ahir a la tarda, vam poder tenir aquesta discussió, aquest col·loqui, que en realitat hauria estat molt fructífer, com es va mostrar al matí. No tot podia sortir bé, sempre hem de pensar que podem millorar les coses per una pròxima vegada.
Però el que és cert és que s'ha tractat un Fabra transversal avui. I s'ha fet, plantejat des de l'Institut d'Estudis Catalans, bàsicament portat per membres de l'Institut d'Estudis Catalans i amb la invitació especial de persones a conferències o intervenció en aquestes taules temàtiques que havíem programat. L'Institut és un tot. L'Institut és un conjunt de seccions que no, la seva suma no dona l'Institut. És a dir, l'Institut és un conjunt de seccions que estan implicades en el govern de l'Institut. Per tant, si l'Institut el pensem com una unitat, en aquest col·loqui s'ha pogut veure exactament aquesta unitat, perquè sobre Fabra totes les seccions tenien coses a dir. Primer, per les característiques de Fabra. Jo m'havia notat aquí algunes qüestions. Fabra era pensament, o va ser pensament i acció, ciència i divulgació, política i ciència. Va tenir interès com a enginyer, com a divulgador, com a educador, com a lingüista, lògicament, com a lexicògraf i com a terminòleg. Per tant, era un home tan polièdric, sisplau, tan polièdric, perdoneu, de que està influenciada per la discussió. Era un home tan polièdric, una persona tan polièdrica, no només en el seu comportament, sinó en els seus interessos i en la seva producció i en la seva implicació social en organismes diferents, que donava per tot això. Observeu que el primer dia van intervenir fonamentalment membres de la secció històrico-arqueològica, encapçalats per la conferència del doctor Casasses. Que el segon dia, sobretot, perquè també van intervenir membres de la secció de filosofia i ciència social, però el pes fort el portaven el van portar fonamentalment els membres de la secció històrico-arqueològica, que ahir va ser el torn dels filòlegs, lingüistes i gramàtics, amb l'aportació de la conferència de Xavier Lamuela, professor de la Universitat de Girona, i l'aportació del senyor Josep Ruaix com a persona representativa del coneixement gramatical i de l'opinió gramatical, que és tan important per mesurar les aportacions dels uns i els altres. I que avui ha estat una mena de mosaic. Un mosaic en què han actuat gairebé totes les seccions, la secció històrico-arqueològica en Ramon Pinyol, la secció de filosofia i ciències socials, Josep González Agapito, la secció de ciències, en aquest cas biològiques, el senyor Joan Vallès, i un invitat especial que coneixíem per les seves aportacions en el col·loqui Fabra del Col·legi d'Enginyers, que és Guillermo Lussa, a qui hem tingut l'oportunitat de retrobar des de l'època de Penenes, i que sap tanta cosa sobre la personalitat enginyeril de Pompeu Fabra, i allà ja ho va demostrar i avui ens ho tornava a mostrar. Hem presidit les sessions persones diferents. La presidenta de la secció de Filosofia i Ciències Socials, Maria Coromines, el president de l'Institut d'Estudis Catalans, lògicament el primer, jo mateixa avui en la Cloenda, en Puigdomènec, que ha presidit avui la sessió. Per tant, ens hem distribuït l'espai per mostrar precisament aquesta col·laboració que esperem que vagi a més, transversal, i no sigui només la gran personalitat de Fabra el que ens ha fet confluir a tots en una mateixa temàtica, en un mateix enfocament. Tots els temes són transversals i polièdrics. I com que ho són, jo espero que farem un esforç d'ara en endavant per poder col·laborar en un tema, perquè tots tenim a dir
sobre la gran majoria de temes que afecten, sobretot, la nostra convivència, la nostra coherència, la nostra identitat com a país, etc, etc, etc. Per tant, a mi em sembla que com a conclusió hem de dir que ha estat un simposi agraït i a més reeixit i que esperem que el públic s'hagi sentit satisfet també de l'Institut i de fora de l'Institut, s'hagi sentit tan satisfet com nosaltres en aquesta aportació a Pompeu Fabra que avui oferim dintre de les activitats de l'any Pompeu Fabra, que són moltes i molt reeixides. Moltes gràcies. I deixeu-me que acabi amb la lectura d'un text de Pere Buigues, que va ser president de la secció filològica des del 1962 fins al 1989 i que abans d'ahir va aparèixer al diari Ara, en aquests retalls, en aquestes contribucions que Josep Maria Casasús ens regala, jo dic cada dia, ens regala. Diu, aquests treballs de Fabra, parla de tots els treballs que ha fet, diu, aquests treballs de Fabra són avui la guia més segura per als qui aspiren a escriure i parlar bé el català i punt de partida i guiatge indispensable per als qui des de la secció filològica de l'Institut hem de vetllar per la puresa i correcció de la llengua. Cal, però, no simplificar massa les coses i no fer una identificació absoluta de Fabra i la secció filològica. Bé que Fabra avui, com mentre visqué, continuï sent el mestre insubstituïble. I la seva obra, guia única tant en les seves línies generals com en la major part dels detalls, però els qui avui tenen encomanada la tasca honrosa i plena de responsabilitat de continuar l'obra de Fabra no es poden tancar amb pany i clau en l'obra realitzada, sinó que han d'estar atents als problemes que l'ús literari i parlat del català planteja en cada moment per tal de trobar-los les solucions adequades. Esperem estar a l'alçada de les paraules de Pere Buigues. No cal. Gràcies, doctora Cabré. Ara sí, com avançava fa un moment, la conferència de cloenda del comissari Jordi Ginebra, del comissari de l'any Fabra, amb un títol evidentment molt encertat per tancar un simposi i gairebé a la recta final de tancar l'any també ho és. Què ens queda per saber? Sembla que encara ens queda per saber bastant, ara ho descobrirem, i per estudiar de Pompeu Fabra. Endavant, comissari. Gràcies. Gràcies a vosaltres també per la paciència de ser aquí després de 3 dies de parlar de Fabra, perquè deveu estar cansats. Durant aquests dies m'han demanat molt què diré, potser... la gent espera coses que alguna cosa que potser no serà el que concretaré. A vegades sembla que no queda res de Fabra i a vegades sembla que queden moltes coses, no? I jo el que vull fer és una petita reflexió general. A veure, una primera possible compleció d'aquest títol, que es diu què ens queda per saber i per estudiar de Pompeu Fabra, seria, potser, què ens queda per saber i, per tant, per estudiar de Pompeu Fabra. Bueno, abans, perdoneu, quant de temps tinc? Doncs, segons el programa, diu que a 1:05 has d'haver acabat. Però com que no hem començat a l'hora que havies de començar, doncs hauríem de restar. En principi, tens una hora. Bé, no? L'hauríem d'anar així. Intentaré ocupar menys temps... Perquè també m'agradaria, si és possible, deixar una mica de temps perquè la gent faci comentaris, si en voleu fer, esclar. Bé, deia això, que és que si no... Deia que... La seqüència, què ens queda per saber i, per tant, per estudiar de Pompeu Fabra, és la lògica.
però malauradament em temo que hi ha coses que ens queden per saber i que continuarem desconeixent. I això perquè no hi ha dades ni fonts per investigar-les. Una de les més repetides entre els estudiosos és aquesta. Per què, pel que sembla, Fabra, que va viure 10 anys a Bilbao, no es va interessar mai per l'euskera. Però n'hi ha d'altres. Algunes pertanyen a l'esfera biogràfica i a l'àmbit del que avui en diem interès humà. I certament potser són poc rellevants de cara a la caracterització general de l'obra de Fabra i de la seva transcendència. Però les societats culturalment madures solen conèixer a fons tots els detalls de la vida i obra de les seves figures més representatives. I per tant, per aquest motiu és lògic, almenys jo ho veig així, que ens interessem per tots els racons i raconets de la trajectòria vital i professional del gramàtic més important de la nostra història. En aquesta línia, doncs, hi ha unes quantes coses, de tota mena de valor molt desigual, que ens agradaria saber i que potser, com he dit, no les sabrem mai. Com va conèixer Fabra la seva muller i com es va desenvolupar el festeig? Molt acadèmic. He dit que hi havia coses que pertanyien a l'esfera de l'interès humà. Sabem coses d'aquestes de molts escriptors catalans i de més antics. Com va viure ell i la seva família l'escàndol que va representar la fugida de la seva cunyada amb Josep Pijoan? O, en un altre ordre de coses, on va anar a parar? La podrem recuperar mai, la famosa Catalan Grammar? O encara, per què es va plantejar, quan era a Bilbao, anar-se'n a viure a Madrid? D'això en parlaré una mica al final. En alguns casos es tracta d'episodis minúsculs, però que atrauen igualment la nostra curiositat. El diari La Vanguardia, el 14 de maig de 1934, donava aquesta informació, no sé si es llegeix bé, és una roda de premsa del president Companys i en determinat moment... Això té l'àser? ¿Puedo leer aquí? ¿Les digo eso? Dijo también que le había visitado don Pompeyo Fabra acompañado del consejero de Cultura para darle cuenta de algunas cuestiones de naturaleza nacionalista que había escuchado con verdadero interés. Ens quedem amb aquesta incògnita, ¿eh? La notícia la donen altres diaris, però cap no en diu res més. Només diu això. Sabrem mai de què van parlar el president Companys amb Fabra i amb Gasol? Fixeu-vos en una cosa. El periodista destaca que la visita és de Pompeu Fabra acompanyat del conseller, quan la dignitat formal del conseller estava per damunt. Bé, aprofito per dir que aquesta dada no apareix en cap biografia ni en cap de les cronologies de Fabra. Bé, al costat de les qüestions que segurament no podrem estudiar, també és cert que n'hi ha d'altres que sí que poden ser matèria d'investigació. Cal que digui de tota manera, primer que tot, per ser positius, també diré que, esclar, jo com que parlaré de coses que queden per estudiar, això pot donar un cert to que pot semblar negatiu a l'exposició, però no ho vol ser. Bé, que el coneixement que tenim avui de la vida i obra de Fabra és un coneixement extens i sòlid. Coneixem la seva trajectòria vital, coneixem la seva obra, que està catalogada, descrita i publicada. És a dir, seria estrany avui que encara trobéssim algun text de Fabra no conegut fins ara, després dels treballs especialment dels últims anys de Josep Morgades. Si deixem de banda les cartes, de cartes segur que n'apareixeran més. Per exemple, ahir mateix, no sé si el Ramon Sistac és aquí, el Ramon Sistac va fer referència a una carta a una publicació de Lleida sobre el mot Lleida
que no està consignada tampoc en cap repertori, que, a la qual fins ara no ha fet referència cap biògraf, i que el mateix Ramon jo crec que no sabia l'aportació que en aquell moment feia. No? Per tant, de cartes segur que en trobarem, eh? Però és poc creïble, és difícil, pensar que encara trobarem textos de Fabra. Eh? Que... Bé, coneixem l'impacte de la seva obra, què en va dir la societat de l'època, etc. Bé, tot i així, encara hi ha coses de detall, certament, que podem estudiar, o que hauríem d'estudiar, sobretot en relació amb aspectes històrics, biogràfics i d'interès humà. És a dir, si separem la favorologia, podríem dir-ho així, en dues grans àrees, l'àrea científica o tècnica o filològica i l'àrea històrica o biogràfica, és a dir, dit d'una manera, quan parlem de les proposicions de tipus 4 de la gramàtica de Fabra o dels models lexicogràfics del diccionari de l'Institut o de l'aportació de la gramàtica de la llengua catalana a la descripció de la formació de paraules, ens movem amb l'àrea científica. Quan parlem dels pares de Fabra, de la seva pràctica del tennis o de si es va cremar o no la seva casa de Badalona, ens movem amb l'àrea històrico-biogràfica. Doncs bé, el que a mi em sembla és que en els últims 25 o 30 anys hem fet força progressos en la primera esfera, és a dir, en la de científico-tècnica, i no tants en la segona, que és la biogràfica. No? De fet, i això pot semblar que contradiu el que acabo de dir, però a mi em sembla que no, no deixa de ser simptomàtic que la biografia de referència de Pompeu Fabra, el llibre de Miracle, sigui una obra publicada fa 50 anys. 50 anys. Això segurament diu molt de la fortalesa del treball, per fer servir un anglicisme recent, de la fortalesa del treball de Miracle, però potser diu poc, o molt, però en un altre sentit, dels estudis biogràfics de Fabra del darrer mig segle. A més, aquesta circumstància, és a dir, que la biografia tingui 50 anys, de vegades entrebanca el progrés de les noves recerques, perquè encara que l'obra de Miracle contingui molta informació, també conté petits errors o presenta determinades llacunes que han estat rectificades en treballs posteriors. Però si la persona que vol estudiar una faceta de la vida de Fabra continua partint del llibre de Miracle, com passa, no es beneficia dels estudis posteriors. Això que acabo de dir és una cosa molt elemental, però no deixa de ser operativa. I ho il·lustraré d'una manera molt simple. No? Miracle, per exemple, afirma que Fabra, durant el seu sojorn a la ciutat basca, va venir a Barcelona únicament 3 vegades. El 1902, per casar-se, el 1906, amb motiu del primer Congrés Internacional de la Llengua, i el 1911, per preparar la tornada definitiva. Però, des de la publicació de l'epistolari de Fabra a càrrec de Jordi Manent, sabem que Fabra també va ser a Barcelona a l'octubre de 1908. I, en canvi, els estudis d'ara continuen partint d'això. Esclar, si resulta que algú de vosaltres un dia es troba un autor que diu vaig sopar amb Fabra a l'octubre de 1908 a Barcelona, probablement dirà aquest senyor s'ha equivocat, no? O en qualsevol cas pot perdre molt de temps investigant pistes que no el portin enlloc. Per tant, caldria comptar amb una nova biografia de Fabra, amb una biografia extensa i sistemàtica, o almenys amb monografies de les diferents etapes de la seva vida, en la línia del llibre Pompeu Fabra a l'exili, que sí que va ser l'any 2005 una aportació molt important a la biografia de Fabra. De Jordi Manent, perdó, m'he deixat el nom. No sé si és aquí, el Jordi, ets aquí? No? Bé. Cal tenir en compte, a més, que el llibre de Miracle és un llibre escrit sota el franquisme i, per tant, segurament hi havia coses que Miracle hauria dit en altres circumstàncies i que no va poder dir. Bé, i que ara ja no pot dir. Bé, i faig un parèntesi.
El llibre de Fabra és molt, perdó, el llibre de Miracle és molt valuós perquè sabem que Miracle va passar moltes hores parlant amb Fabra. Hem de tenir en compte, de tota manera, que des del punt de vista del que serien els estudis biogràfics, el llibre de Miracle és un llibre redactat amb una capacitat de crítica 0,000. Per tant, aquí hi ha una pregunta interessant i que crec que algun dia hauríem d'escometre, que és justament veure fins a quin punt el llibre de Miracle és la biografia que Fabra volia. És a dir, aquesta qüestió és una qüestió que complexa, però que no voldria semblar amb el que dic ara, que diré ara, ni irrespectuós, ni destraler, ni irreverent, però una cosa que sí que hem de fer, que queda pendent i que és molt important i que és complicada, és l'estudi de la autoconstrucció del personatge Fabra. Autoconstrucció a partir de dels seus biògrafs, entre altres coses. Avui, en el camp del que diuen la literatura del jo, la biografia i l'autobiografia, hi ha treballs, és a dir, és una branca dels estudis literaris que s'ha desenvolupat molt i ens poden ajudar molt. Jo no sóc expert en això i no en sé, però crec que és un camp que hauríem d'escometre. Donaré una petita mostra de dades que poden anar en la línia de fer-nos veure com s'autoconstrueix el... Perdoneu, això, és que ara no... Bueno, és que això ho tenia aquí. Bueno. El que heu vist ara, ja ho tornaré a passar, però és que tenia aquesta diapositiva mal col·locada. Com sabeu, Tomàs Garcés va entrevistar Fabra l'any 1926, és una entrevista de les més conegudes. Aquí al final en teniu un passatge. Garcés, quan rememora l'entrevista molts anys després en el llibre de Jordi Mir, diu que ell va anar a veure Fabra a l'institut, que quan va tornar va redactar l'entrevista, diu: no recordo que Fabra hagués revisat res, el que sí que recordo és que Fabra després no em va fer cap retret. No? Esclar, si mireu això, observareu, el que hi ha sota és un passatge de l'entrevista i el que hi ha al damunt és un passatge del discurs de Fabra a Lleida l'any 1915. No sé si cal que ho llegeixi, però veureu que és exactament el mateix text. Per tant, és clar que Fabra no li havia de fer cap retret a Tomàs Garcés, si segurament ell li havia passat els papers. No? Això és una cosa que evidentment Garcés no diu, mai ho sabem, no? Però què va passar aquí? És a dir, aquí Garcés clarament ens amaga una certa informació. No? Bé, no m'hi vull entretenir, tanco el parèntesi. Deia que potser el camí seria fer petites biografies de períodes concrets de Fabra, especialment jo crec que el més important és més important perquè tenim menys informació, tot i que és un període molt important. El doctor Casasses dimecres va parlar molt d'aquest període, que és l'última dècada del segle XIX. És un període del qual tenim poca informació. Començant per una cosa tan elemental com què va fer l'any demà Fabra, l'any demà d'acabar la carrera. Si Fabra va obtenir el títol al setembre de 1890 i no tenim notícia que es posés a treballar fins al cap d'un any, al setembre de 1891, quan va muntar l'Acadèmia per a Estudiants de Batxillerat en Puig i Cadafalch en el pis de la Ronda Universitat, la pregunta és evident. Què va fer del setembre de 1990 al setembre de 1991? És poc creïble que només es dediqués a l'avenç i a la gramàtica. Fabra pertanyia a una família modesta
i el seu pare, a més, havia mort feia poc, i és segur que la família esperava amb candeletes que Fabra acabés la carrera i es posés a treballar per contribuir a les despeses de la llar. És poc creïble que es passés un any buscant feina, o dient que buscava feina. Bé, hi ha altres detalls. Ara sí que... El conegut episodi de l'oferta de feina a les mines de sofre de Llin, Miracle situa al final del 1991. En canvi, la cronologia de les obres completes el situa un any abans, el 1990. Bé, queden doncs aspectes per estudiar, no? Sobretot en l'àrea que n'hem dit o n'ha dit històrica o biogràfica, no? En l'altra, és a dir, en la científica, també en queden. Sobretot, jo diria, en l'àmbit o la subesfera de la lexicografia. Per exemple, caldria un estudi exhaustiu de les fonts del diccionari ortogràfic o de les aportacions neològiques d'aquest diccionari. Caldria investigar més a fons aspectes diversos del diccionari general. Avui n'hem tingut una mostra interessant del doctor Vallès, però n'hi ha d'altres. Se m'ocorre una línia de la qual sabem molt poc. És una idea acceptada per tots els estudiosos, per exemple, que el Diccionari General de la Llengua Catalana, com eren els diccionaris del moment, es feien amb exemples creats ad hoc. Això era la pràctica lexicogràfica fins fa 4 dies. En el cas de Fabra també pensem que ha estat així, i sembla que ha estat així. Però la pregunta seria, ha estat del tot així? Va ser del tot així? No hi va haver algun text d'algun autor? Això és una... Són 4 versos de l'Atlàntida, com el Ramon Pinyol sap perfectament, no? Brandeja amb mà ferrenya l'espasa flamejanta que romperan lo dia, però darrer l'opern del món, bueno, etc. No? Ara busquem el diccionari de Fabra, el verb brandejar, i ens surt això, brandejar una arma, brandejant amb mà ferrenya l'espasa flamejant. És un text de Verdaguer. N'hi ha més? Segurament, faig un comentari al marge, amb els instruments que ens proporciona avui la tècnica podrem arribar d'una manera més assequible a descobrir coses d'aquestes, no? Que fins ara eren relativament complexes. Bé, en la versió que escrita, que donaré per la publicació, faré una petita llista. Bueno, de fet, la volia fer, però de fet l'he fet una mica, però vaig pensar que potser seria una mica avorrit arribar aquí l'últim dia i anar fent llistes i llistes, i per tant doncs, he decidit que ja la podreu llegir. I per tant jo el que faré serà entretenir-me en 4 aspectes, 4 punts que crec que es poden comentar, que tenen una certa, que potser seran més de lleugers per aguantar durant aquesta estona. Abans, però, m'agradaria dir que hi ha un àmbit que sí que em sembla molt interessant per estudiar de Fabra, que seria la recepció de l'obra de Fabra fora dels Països Catalans. I això tindria 2 eixos, a l'Estat espanyol i a Europa. I cada un d'aquests eixos, al seu torn, tindria un altre eix. Quan dic la recepció, hi hauria en les dues vessants. La recepció científica, és a dir, el van citar, el van llegir com a filòleg, com a romanista, i la recepció, diguem-ne, ideològica, és a dir, la reacció davant del que significava socialment i políticament l'obra de Fabra. En relació amb aquesta segona vessant i circumscrita a Espanya, Morgades ens ha donat algun tast aduint
i comentant articles publicats a la premsa, sobretot a la premsa de Madrid, però seria interessant fer-ne un estudi exhaustiu, és a dir, quines són les constants ideològiques, quins motius es repeteixen, etc. No? Pel que fa a la primera vessant, és a dir, el filòleg, en relació a la recepció de Fabra com a filòleg a Espanya, també he de dir que a la persona que s'hi vulgui dedicar li desitjo molta paciència, perquè segurament haurà de picar pedra i no trobarà res o trobarà molt poca cosa, però s'ha de buscar. Recentment, el Xavier Rofes, que no sé si és aquí, ha documentat un article de l'Amado Alonso sobre Fabra de l'any 27. És un dels pocs treballs coneguts de filòlegs espanyols. També aprofito per dir que hi haurà una comunicació sobre aquest article, el col·loqui de Fabra, que es fa d'aquí 15 dies a Tarragona. Bé, i llavors hi hauria també l'altre vessant, que és l'estranger, és a dir, Fabra romanista. A vegades diem Fabra era un gran romanista, el coneixien els romanistes europeus. Jo sempre em demano, el coneixien? Ho sabem realment? Ho podem documentar? Qui el coneixia? És una feina que s'ha de fer, però aquest potser donarà algun fruit més. Una petita exploració feta els últims mesos permet descobrir una ressenya que fins ara no estava consignada de Fabra als Annals d'Humidí, de la contribució, a més feta per un filòleg que era un important filòleg del francès, un romanista important del moment. O aquesta altra, una ressenya també d'un romanista belga del document de Fabra sobre les conjuncions de la Cancelleria, o hi ha un parell de ressenyes de la Breger, una de Bertran i l'altra d'Anglat, que també és un filòleg important, també els Annals d'Humidí, etc. És a dir, hi ha alguna cosa. Hi ha una necrològica al Boletín Hispànic, que tampoc està consignada per cap de les fonts habituals que fem servir. Bé. Com anem de temps? Buf. Bé, dedicaré el que queda de temps a comentar quatre episodis, de fet no són episodis, sinó són quatre punts, diguem-ho així, que és una selecció aleatòria, però que a mi em sembla que poden ajudar a veure cap on i què podem fer i què ens pot proporcionar, diguéssim, la recerca d'aspectes biogràfics de Fabra, o que no ens pot aportar, perquè en el primer cas el resultat és que no hi ha res, però són aspectes sobre els quals jo crec que els estudiosos de Fabra ens hem d'interrogar. No? El primer els esmentaré, no? Són Galí, càtedra l'any 34, aprofitament de pistes i Fabra a Madrid. Aquests són els quatre punts que tocaré. Intentaré ser no sé, excessivament llarg. Bé, què sabem de la relació professional ideològica entre Fabra i el seu cunyat Bartomeu Galí Claret? Va tenir el segon gens d'influència en el primer pel que fa al seu interès per la gramàtica i pel que fa a l'actitud davant de l'ús de la llengua catalana? És una pregunta lògica. Tingueu en compte que Bartomeu Galí, que era 18 anys més gran que Fabra, com sabem, tot això sí que ho sabem, va influir notablement en certs aspectes de la vida familiar dels Fabra i Poch, entre altres en un de tan important com l'elecció de la carrera. Les dues famílies, els Galí Fabra i els Fabra i Poch, compartien llar des que Fabra tenia 8 anys, des que sa germana es va casar amb Bartomeu Galí. És a dir, van compartir llar durant 25 anys. I el noi Fabra va freqüentar les escoles que determinava el seu cunyat, que normalment eren escoles on treballava Galí. Qui era Galí? Per si algú no... A part del cunyat de Fabra, ell era l'intel·lectual de la família, era professor de... Les fonts diuen coses diferents, però un professor de retòrica i poètica amb escoles de Barcelona, altres diuen professor de lletres.
I a més van treballar uns quants anys junts, això també ha sortit abans, des de l'any 96 fins com a professors amb l'escola, el Col·legio Politécnico. Una altra pregunta, ara no la pensava fer, però la faig. En quina llengua ensenyaven en aquestes escoles? I Puig i Cadafalch i Fabra, la seva acadèmia famosa, en quina llengua ensenyaven? Bé, encara més, tanco parèntesis sobre això de les llengües. Fabra publica l'any 1891 el seu famós ensaio de gramàtica de català moderno. Però el mateix any, el seu cunyat publica l'obra Nueva gramàtica castellana. No van parlar mai d'aquest contrast d'idiomes? Quina actitud tenia Galí en relació amb el fet que Fabra publiqués una gramàtica del català? Li va agradar? Li ho va censurar? Va pensar que era una manera de perdre temps i esforços? És difícil pensar que no parlessin mai entre ells de les respectives obres. I Fabra no en diu res, mai. Quan aboca el seu cunyat sempre és per explicar la història de la carrera, no?, que ja coneixem. D'altra banda, la gramàtica de Galí no era, com passava llavors, prou davant de la necessitat que tenien mestres i professors d'obtenir ingressos addicionals, el resultat d'haver copiat, retallat i reformulat textos ja publicats, sinó una obra elaborada amb professionalitat. Segons Maria Luisa Calero, avui una de les màximes autoritats en historiografia de les gramàtiques espanyoles, Galí, l'any 1891, és el primer autor que distingeix en l'àmbit de les conjuncions de la llengua castellana entre conjuncions de coordinació i conjuncions de subordinació. Això és un indici que es tracta d'un bon treball, fet a consciència. Aquest interès per qüestions de teoria gramatical sembla que hauria d'haver atret l'atenció del jove Fabra. No van parlar mai els dos cunyats de teoria gramatical? I encara més, Bartomeu Galí havia traduït de l'alemany, m'he deixat d'ensenyar la gramàtica del senyor Galí. Bartomeu Galí havia traduït de l'alemany l'any 1881, això costa una mica, no? Costa tant que... Havia traduït el volum Flores y Estrellas, Colección de Cuentos Morales. Coneixia, doncs, la llengua de Goethe i això també pot ajudar a explicar els interessos i inclinacions del Fabra adolescent. Si el seu pare sabia italià, com es diu Miracle i com es diu Fabra mateix, i el seu oncle, i el seu cunyat sabia alemany, és més fàcil entendre l'afició de Fabra, del jove Fabra, als idiomes. Bé, finalment, resulta que hi ha com a mínim una publicació de Galí en català. Es tracta d'una traducció dels dos granaders de Heine que va aparèixer a La Custiñola, periòdic quinzenal de Camprodon, l'any 1894. És una mostra que Fabra havia conquerit o mig conquerit el seu cunyat per al català? Al marge, indico que és una traducció que no sembla que no està documentada pels estudiosos de la traducció a Catalunya. Bé, sigui com sigui, el que només voldria afegir és que resulta estrany que cap dels biògrafs clàssics de Fabra, ni Miracle, ni Blader, ni Guancier, ni Sagarra, faci referència mai a aquestes activitats intel·lectuals de Galí, tenint en compte, insisteixo, el pes que va tenir el personatge en la vida de Fabra. Cap referència a la gramàtica, cap referència a la traducció de Flores i Estrelles, cap referència a la traducció de Heine, i tampoc Fabra no hi va al·ludir mai. No ho trobeu estrany? Jo a vegades he pensat que potser era un altre Galí. Encara una altra cosa, a la portada de la gramàtica, no sé si us hi heu fixat, suposo que no, perquè s'hi diu Ve Galí Claret de la Facultat de Filosofia i Letres.
Com és que cap dels biògrafs de Fabra, ni Fabra mateix, en diu mai res d'això? Tan poc pes tenia el fet que el cunyat fos professor de la universitat en la vida de la família? Deixo l'interrogant obert. Segon apartat, la càtedra de, més aviat la càtedra que la càtedra, l'episodi del retorn a la docència universitària, no té res a veure amb el que acabo d'explicar, són quatre punts així. El retorn a la càtedra després de l'empresonament a la ciutat de Càdiz i Uruguai. En el segon, bé, és un episodi molt conegut, tot això no ho repetiré, no? En el segon volum de les obres completes es diu que després d'haver estat alliberats, ni Fabra ni els altres membres del patronat van ser restituïts al càrrec i que això, cito, no va impedir que Fabra i la resta de professors continuessin fent classe a la universitat sense cobrar, però jo em pregunto, va ser realment el cas? Pot ser que hi hagi una certa confusió motivada, entre altres coses, pel mot càrrec, en el sentit que de vegades s'hagi entès que volia dir al·ludir el càrrec de president del patronat i a vegades potser càrrec s'entén com càrrec de catedràtic de la universitat. Ribas i Massana diu que els professors es van oferir a fer classes sense rebre el sou, però, dic jo, això no vol dir que fos finalment la situació. També diu que el 19 de febrer del 36 es va pagar la consignació que servia per retribuir els professors nomenats pel patronat, però, dic jo, Fabra no era d'aquests. També diu que els membres del patronat van ser alliberats però no reintegrats a les funcions del patronat, però no diu res de les càtedres. Bernet diu que amb motiu del 6 d'octubre els professors no numeraris foren foragitats però que continuaren donant classes gratis, les classes gratis que els havien estat encomanades. Però Fabra no era d'aquests, etc. Ara no vull llegir testimonis de Segarra, de Bonet. Per exemple, acabo amb Sebastià Bonet, que no sé si és aquí, acaba el seu, la seva monografia sobre Fabra a la universitat, no sé si l'acaba, però hi ha un moment determinat, diu, res no va impedir que els professors nomenats pel patronat proseguissin la seva tasca sense cobrar. Potser els nomenats pel patronat sí, però Fabra, insisteixo, no era d'aquests. Bé, el que és més sorprenent d'aquesta història és que Miracle, que és la persona que té, a la qual ens hem referit abans, la passió per establir les dades correctament, diu que a l'estiu del 35 Fabra no havia estat reposat a la càtedra. És molt sorprenent perquè això ho explica Miracle al començament de la seva obra, quan fa aquella descripció llarga de la visita a la casa de Fabra, aquella mena de narració de dos o tres dies, com la van veure, que les fotos... En un determinat moment, ara no recordo en quin moment, diu, hem de tenir en compte que en aquell moment Fabra encara no havia estat reposat a la seva càtedra, diu reposar, no sé si és una paraula gaire ortodoxa, però a la seva càtedra de català. Està parlant de l'any del juliol del 35. Esclar, ho diu Miracle. A veure, Miracle és una persona de fiar, aquestes coses les... I en canvi, per poc que un s'entretingui buscant coses que no s'han de buscar, resulta que el 27 de novembre del 34 es publica el butlletí oficial de la Generalitat de Catalunya una ordre indicant que... Perdó, aquesta no és la que m'interessa. Aquesta és l'ordre que no coneix... Coneix poca gent, però l'ordre previsible. Fabra queda suspès d'empleo i sueldo com a director de la càtedra superior de català per haver participat en el 6 d'octubre. Tot això ja ho sabem. El que no sabem és això, que el 13 de desembre es publica al butlletí oficial de la Generalitat una ordre indicant que, atenent el fet que ha estat posat en llibertat, Pompeu Fabra s'incorpora novament al seu destí de director de la càtedra superior de català i que cessa la suspensió d'empleo i sueldo. En què quedem? Uns dies després, el diari de Madrid, La Libertat, publica, uns dies després, bueno, gairebé un mes, el 23 de gener, aquesta informació. Don Pompeu Fabra, president del patronato,
que estuvo detenido en, a bordo del Uruguay a raíz de los sucesos revolucionarios de Natal, reanudará sus clases de catalán en la Universidad de Barcelona el martes de la semana próxima. Més concreció no hi pot haver. El martes de la setmana pròxima, que era el 23 de gener. Bé, ho deixo aquí. De fet, els anys de la República són uns anys molt intensos durant els quals Fabra va tenir molts càrrecs. I potser aquesta proliferació de càrrecs pot desorientar-nos una mica. Jo vaig fer una llista, això es veurà menys, perquè tenia interès que aparegués tot en una sola diapositiva. Això és la llista dels càrrecs que Fabra va tenir durant, potser no hi són tots a més, durant el que en diem el període republicà, de l'any 30, tot i que fins al 39. Per exemple, l'any 31 Fabra va ser nomenat inspector de les càtedres de català de les escoles normals de Catalunya. Aquesta dada no és nova, la sabem. La pregunta és, què sabem de la feina que va fer com a inspector? En sabem coses, però... I el que jo voldria convidar als estudiosos és a pensar que el que potser ens convé són monografies de cada un d'aquests aspectes. És a dir, una monografia podria ser Pompeu Fabra, inspector de les càtedres de català a les escoles normals de Catalunya. No sé si val la pena que llegeixi aquesta llista tan llarga, no? Però fixeu, bueno, que la tenia... Sí, la llegiré perquè impressiona una mica. President de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, president del patronat de la Universitat Autònoma de Barcelona, catedràtic de llengua catalana, director del Seminari de Filologia Catalana de la Facultat de Filologia Estatal, president de Palestra, inspector de les càtedres de català de les escoles normals de Catalunya, membre del Comitè de la Llengua per la Generalitat Provisional, membre i vicepresident del Consell de Cultura de la Generalitat de Catalunya i de la ponència d'ensenyament secundari i de la ponència d'ensenyament tècnic d'aquest Consell, membre del Consejo Regional de Primera Ensenyança de Catalunya, en representació del Consell de Cultura de la Generalitat, president del Tribunal Examinador Permanent de Català de la Generalitat de Catalunya, membre del Patronat de la Comunitat Cultural Catalano-Balear, director general d'Ensenyament de Català de la Generalitat de Catalunya, president delegat de la Junta de Relacions Culturals de Catalunya, president de la Junta de la Secció Delegada de Badalona de l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, membre de la ponència de la Secció Filològica de l'Institut per la revisió dels noms dels municipis de Catalunya, membre de la ponència municipal de retolació de l'Ajuntament de Barcelona. Això d'això no sé si realment va existir, potser aquí ho pot saber, hi ha algú que ho sap. President de la Unió Catalana de Federacions Esportives, vocal del Consell d'Administració de la Caixa de Pensions per a la Vegetació d'Estalvi, president de l'Associació de Lawn Tennis de Catalunya, membre de la Institució de les Lleides Catalanes. Bé. Seria interessant fer una monografia de cada un d'aquests... Bé, algunes ja en tenen, Doncs Bernet pel Patronat, o Bonet per la Universitat Autònoma, o Marquet per Palestra, l'Institut d'Estudis Catalans, això està molt estudiat, és a dir, hi ha... Però convindria veure... Què hi ha? Què en traiem? No? O Santa Cana, que va fer la qüestió de l'esport. És a dir, ja hi ha monografies, ja hi ha informació, però caldria veure. Segurament en alguns casos descobrirem que no, tampoc no hi ha res a dir, perquè, per exemple, això que en diem el Consejo Regional de Primera Ensenyança de Catalunya era un òrgan creat, un òrgan mixt creat per la República i la Generalitat, que tenia la intenció de descentralitzar el sistema d'ensenyament català, i pel que diu Jordi Monés, el d'ensenyament primari no va arribar a funcionar mai. Per tant, potser aquí ja no cal monografia, diguéssim, no? Perquè si... Però en altres casos no ho sabem, ens hauríem de mirar. Bé, què més havia dit? He dit quatre coses. És que no sé quin títol he posat amb això. Aprofitament de pistes. Penúltima cosa, acabo, seré molt breu. Què vull dir aprofitament de pistes? Vull dir que, per sort, tenim cada vegada més material que d'una banda es dona més informació sobre Fabra,
però d'altra banda ens permet fer més estudis de Fabra. Un material molt important és l'epistolari, que ha sortit diverses vegades durant aquests dies, que es va publicar l'any 2011 a cura de Jordi Manent. Doncs bé, l'epistolari conté cartes que aparentment no tenen cap interès o cap transcendència, però que evidentment s'han de publicar. Quan publiquem l'epistolari d'un autor important, ho publiquem tot, encara que a vegades siguin, digui, he saludat el senyor Papet pel carrer. Molt bé. Aquí hi ha una carta d'aquestes que, el que és lògic és que passi desapercebuda, no? Perquè no, és una carta sense contingut. Simplement Fabra li diu a un personatge que es trobarà amb ell dissabte, no? No, perdó, que ha arribat dissabte i que es poden trobar el dia 14 o el dia 15. Molt bé, doncs passem pàgina, no? Però, esclar, una altra cosa que podem fer és dir, a veure, per què van quedar aquests senyors, no? Qui era aquest senyor? Per començar, veiem, és un senyor que té dos noms, eh? Té un nom en occità i un nom en francès, no? Bé, podem saber qui és aquest senyor, eh? No. És un escriptor occità que va tenir alguna altra col·laboració amb Fabra, no? Per què va venir a trobar Fabra? No ho sé, si jo em poso a pensar, dic, potser li volia demanar la col·laboració per alguna revista occitana, no? Però després penso, si li volgués demanar una col·laboració per una revista occitana, segurament li faria una carta, no? Per què l'hauria de venir a veure? Tenint en compte que no era fàcil desplaçar-se llavors, no? Doncs bé, potser li volia fer una entrevista. Bé, si tenim en compte que... allò és que hem de fer, hem de buscar, no? Aquest senyor, a més, feia servir un... quan escrivia poesia i en la seva activitat periodística, un pseudònim que era aquest, Piergen Rodin. Doncs bé, buscant, podem trobar coses, no? Per exemple, que el número d'octubre de 1932 apareixia a la revista mensual francesa La Méditerranée, bueno, no sé si ho pronunciava fatal en francès, no? La Mediterrània, jo ho tradueixo directament, editada a Marsella, signada pel periodista Piergen Rodin, un extens article-reportatge sobre l'estat d'esperit dels catalans en relació amb la manera com en aquell moment s'havia resolt políticament i jurídicament, o s'havien resolt, perdó, políticament i jurídicament les aspiracions de llibertat nacional. El periodista havia estat a Barcelona el juliol i a l'agost, ho diu a l'article. És a dir, recordem-ho, en el moment de màxima efervescència pel debat de l'Estatut al Parlament espanyol i també en el moment en què molts catalans es van decebre pel fet que el text estatuari, que finalment es va saber que s'acabaria aprovant, no responia a les expectatives que havia generat l'Estatut de Núria. Per elaborar el reportatge, Rodin, és a dir, Roqueta, va entrevistar diverses personalitats catalanes. D'altres que ara no comentaré perquè no, el reportatge és extens. Una d'aquestes personalitats va ser Pompeu Fabra. I ara ens lliga la carta de Fabra. Rodin el devia visitar a l'Institut d'Estudis Catalans doncs, el dia 15 o 16 de juliol. És un article amb dues parts, la segona no la comento i la primera. Què fa Rodin en aquest article? Doncs, és un article de reportatge, presenta Fabra dient que és un home d'una intel·ligència preclara, valorant-lo com el restaurador de la llengua catalana i com una de les figures més rellevants del Renaixement català. Afirma que es pot ben dir que si tots els catalans poden llegir avui la mateixa llengua és en gran part per causa de Fabra. I explica que gràcies a ell ha tingut, això és interessant, la revelació del equívoc tràgic del malentès secular i racial que separa Catalunya de l'Espanya castellanitzant. I tot seguit transcriu unes paraules de Fabra, que són unes paraules fins ara també, o fins ara desconegudes. No sé si haurien de, serien textos reportats, textos com l'hauríem de catalogar, Això és el text de Jean Francesc, llegiré una traducció catalana, ràpida, així d'estar per casa. Diu, senyor, això és parla Fabra,
m'ha dit, més o menys, aproximadament, i em disculpo si traeixo una mica la seva confiança. Són paraules de Fabra. L'actitud, des del nostre punt de vista, dels republicans espanyols és, per a la Catalunya que els havia fet confiança, una decepció cruel. Els que consideren, o fins i tot, els que consideren el nostre problema amb la màxima benevolència, no hi han entès res ni poden, sens dubte, entendre res. Aquesta incomprensió absoluta d'Espanya és terrible perquè no té punt de solució. Nosaltres no tindrem, sens dubte, el que ens toca més al cor, l'autonomia de l'ensenyament. No hi haurà universitat catalana i la lluita de les dues cultures continuarà així de desigual. No crec pas que l'estatut rebaixat que ens preparen aporti un gran canvi a la nostra situació present. Són paraules de Pompeu Fabra que potser alguns de vosaltres avui us fan pensar en alguns paral·lelismes amb la situació política que s'ha viscut en aquest país els últims temps. Tot seguit, el periodista continua. Diu, aquestes declaracions tenien, vaig aquí aquest paràgraf de tenien l'empremta, diguéssim, o estaven amarades, introducció menys fidel, però bueno, potser més bona, menys, d'una profunda tristesa. Dins aquest santuari de la cultura catalana, que és l'Institut d'Estudis Catalans, sota les rengleres de llibres que cobreixen els murs del petit despatx de Pompeu Fabra, gràcies a la llum d'una gran finestra que il·lumina el noble rostre d'aquest gran home modest, m'ha atenallat el sentiment d'una immensa desil·lusió nacional. Bé, i acabo, perquè havíem de... Ja vaig bé? L'última comentari que volia fer sobre punts biogràfics d'aquests que hem d'investigar més o que podem investigar més, que podria tenir com a títol Pompeu Fabra a Madrid. Bé, en un recent i interessantíssim treball de Guillermo Lussa, publicat en el quadern que es va editar amb motiu de la jornada de l'Associació d'Enginyers Industrials de Barcelona, va dir una cosa que avui ha tornat a dir, que és el següent. No? El 4 de novembre de 1903, el director de l'Escola d'Enginyers de Bilbao va adreçar un ofici al Ministeri d'Instrucció Pública per mitjà del qual li feia arribar la documentació de Pompeu Fabra necessària per optar a unes oposicions a la càtedra de Química General i Anàlisi Química de l'Escola Central d'Enginyers Industrials de Madrid. Lussa diu que no ha trobat més notícies d'aquestes oposicions i que pensa que segurament Fabra no s'hi va presentar, perquè el termini per fer arribar la documentació era precisament el 4 de novembre, el dia de l'ofici esmentat. Aprofito per dir que aquesta és l'altra gran aportació de Guillermo Lussa durant l'any Fabra. Ell ha dit fa una estona que la seva gran aportació a l'any Fabra era haver descobert tota la documentació relativa a l'escola de Capatassos. Doncs no sé si ha estat per humilitat o per què, però crec que hem de destacar que, almenys per mi, això de Madrid, pel que fa, diguéssim, als estudis fabrians, si m'ho deixeu de dir amb una mica de col·loquialitat, és una bomba, no? Això... Bé, doncs bé, això és, fins aquí Guillermo Lussa. El que jo puc afegir és que si Fabra potser va deixar córrer aquestes oposicions, un temps després hi va tornar a pensar i el gener de 1905 va signar, ara sí, unes oposicions a la càtedra de Química General i Anàlisi Química de l'Escola d'Enginyers Industrials de Madrid. Segons consta a la Gaceta de Madrid, número 24, 25 de gener de 1905, pàgina 302. No sé si l'he... Bueno, aquí hi havia el...
La càtedra la va guanyar el mes de maig Ventura Agulló de la Escosura, que no sé si és un personatge conegut com a enginyer. No sabem si Fabra s'hi va presentar o no, el que sabem és que les va signar, sobre el BOE. Per tant, la reflexió sobre la possibilitat d'anar a Madrid de Fabra no va ser la reflexió d'una tarda, d'un moment, va ser una reflexió llarga. La pregunta, que potser serà d'aquestes preguntes que al començament hem dit que no podrem contestar mai, és aquesta. Quins són els motius que van empènyer Fabra a plantejar-se la possibilitat d'anar a viure a Madrid? No ho sabem. No hi ha cap altra referència a aquesta qüestió en cap biografia, en cap estudi, ni en l'epistolari, ni en cap document. Serà una cosa que quedarà per saber? No ho sé. I acabo aquí. Gràcies, doctor Ginebra. Queda clar que una conferència de Cluenda no ha de ser necessàriament concloent, sinó que pot obrir moltes portes a molts estudis. Això sembla que és el que ell proposa. També se t'ha girat feina com a professor per encarregar en els teus alumnes tesis, tesines, monografies, per poder tenir almenys aquesta gran proposta que has fet de tenir una biografia més actualitzada i completa, que tindrà en compte segur Miracle, Mir, Mila Segarra i tots, la seva filla i tots els altres que estudiosos que han anat construint aquesta biografia de Fabra. En tot cas, gràcies per aquesta obertura de preguntes, i com que has obert preguntes i tu mateix has dit que si algú en volia fer alguna de concreta, tot i que no és corrent de fer-ho en conferències de cloenda de simposis, el comissari ho demanava, per tant teniu la paraula si us ho estimeu. Sí, Joan Costa, endavant. No sé si tens... Sí, ara et ve un micro. Bé, després d'aquesta intervenció realment sembla que poca cosa més es pot afegir, no? Però jo em centraré en l'àrea que has anomenat més aviat científica. Jo quan he sentit el cognom Galí, em pensava que parlaries d'Alexandre Galí. Ja sabia que també hi ha Bartomeu Galí. Aleshores, Alexandre Galí, acabo de consultar la Wikipedia perquè no me'n recordava exactament, era nebot de Bartomeu Galí i posa que deixeble de Fabra. Aleshores, a mi és un personatge que m'ha interessat molt com a pedagog i les seves influències, les seves idees sobre l'ensenyament de la llengua. Aleshores, suposo que també seria un altre... No sé si es coneix prou bé la relació entre Fabra i Alexandre Galí. I això també obre la porta del concepte de fabrisme. Que jo també, quan vaig consultar l'enciclopèdia, la definició que dona, diu unificació ortogràfica de la llengua catalana propugnada per Pompeu Fabra. I el DIEC diu normativització de la llengua catalana impulsada per Pompeu Fabra i adoptada per l'Institut d'Estudis Catalans. Aleshores, la pregunta seria, després de tot el que hem discutit durant tot l'any Fabra, la definició continuaria sent la mateixa? Això és una qüestió. Després, també hi ha la qüestió dels antifabristes. Jo tinc clavada a la ment una metàfora que vas fer servir tu, Jordi, que vas dir en un moment determinat que en un moment determinat, si els lingüistes i els gramàtics estaven en escena, es va posar el focus només en Fabra i els altres van quedar en la penombra. Però és evident que Fabra en part es va construir debatent, rebatent i contestant els antifabristes. No? Un altre punt que a mi m'interessa molt és la prosa de Fabra. Analitzar. Tenim una persona que és l'Albert Gené, que coneix de memòria tot el diccionari de Fabra i que et diu, hi ha un exemple que surt un ús amb preposició, és a dir, la jurisprudència, però també l'evolució de Fabra.
És a dir, com la prosa de Fabra dels primers textos és la mateixa que la dels últims, i com ell, per exemple, havia proposat coses que ell prova i que després abandona. Això em sembla que és el cas del SOES. No? Després, un altre tema que jo crec que està d'actualitat és l'anàlisi del discurs de la gramàtica. És un tema d'actualitat per la gramàtica que tenim. Ahir discutíem la relació entre descripció i prescripció i com s'ha d'interpretar, doncs, també la qüestió de la Fabra. I, perdoneu, per últim, un apunt, podríem dir, epistemològic i metodològic. No sé si tenim una certa obsessió per veure quines fonts tenia Fabra. I a mi em sembla que no hauríem de descartar que Fabra, que tenia evidentment una autonomia de pensament i era un gramàtic, tot el que s'ha dit, arribés ell sol a unes certes conclusions que podien ser les mateixes que altres lingüistes amb la mateixa formació, en les mateixes condicions, afrontant els mateixos problemes, arribessin a les mateixes solucions, plantejaments, conclusions. És a dir, que hi haguessin evolucions paral·leles. Perdó, gràcies. Bé, has dit moltes coses i jo crec que no puc contestar-les totes. Simplement el que et dic és que estic d'acord en totes aquestes línies que dius i que s'haurien d'incorporar i tenen molt d'interès. L'únic comentari que et faria és en relació amb l'Alexandre Galí. Efectivament, ell era nebot de Bartomeu Galí, és a dir, els pares eren germans, i a més, Alexandre Galí va viure 4 anys o 5 amb Pompeu Fabra, a la mateixa casa. No ben bé, s'ha dit que no hi vivien ben bé, perquè Alexandre Galí vivia amb sa mare, però com que s'havia mort son pare i no tenien diners, en tenien molt pocs, fixeu-vos fins a quin punt les coses són com són, el que feia la mare era enviar-lo a casa dels Fabra Galí al matí, a esmorzar, a dinar i a sopar, i tornava a dinar a casa. Això és el que vull dir, bé, efectes pràctics, és com si es pot dir que hi vivia. I ella explica moltes coses de l'ambient d'aquella casa, és el gran... Curiosament, per això, i ell valora molt Fabra, i va escriure molt sobre Fabra també, i quan ha parlat dels biògrafs clàssics hauria hagut d'afegir també Alexandre Galí. També em sorprèn, això, però en relació amb el que ha dit, em sembla important justament també d'assenyalar això. De tots aquests autors, tampoc l'Alexandre Galí no en diu res de tot això. Sí que diu que el seu tiet havia estat professor a la Universitat de Barcelona. Ho diu en un tant moment de passada, però tampoc no s'hi entreté. I justament Alexandre Galí, gramàtic, pedagog, professor, etcètera, etcètera, gran admirador de Fabra, gran admirador del seu tiet també. Perquè en algun determinat moment diu, el meu tiet pertanyia a aquella generació de professors que havien estudiat per primera vegada a la Universitat de Barcelona, que van crear aquelles escoles privades de la Barcelona del segle XIX, tal, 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 tal. Ostres, doncs sembla que tot això hauria de portar a una... I fa algun comentari de fa... Sí, i Miracle també diu alguna coseta, diu la preparació de Fabra, alguna cosa li deu al seu tiet, però, ostres, no sé, bé, o sigui, que... Ens agradaria que tenir més, que hi hagués més discurs sobre això, no? Tens una altra pregunta. Sí. El micro... Jo he quedat impressionat de la relació de feina per fer. M'he apuntat expressament una d'elles, que és l'oposició que no coneixia del gener del 1905 a l'Escola de Madrid. No la coneixia i prometo seguir la pista. Mm-hmm. Tinc un amic a la càtedra de Química de l'Escola d'Enginyers de Madrid i seguiré aquesta pista. Hi ha un altre deure pendent. Una carta escrita per Fabra a Casa Escargó el 9 de novembre de 1902 diu que està escrivint un llibre de química en castellà i no sabem res. Jo he escrit a la biblioteca de l'Escola d'Enginyers de Bilbao i justament ahir em van contestar que no ho troben i que a més no troben els registres antics on devien estar la llista dels llibres existents. Jo penso, alguna vegada irem a Bilbao, em vaig anar a 1963, no sé si vaig jurar no tornar, però en qualsevol cas vull veure el Guggenheim i tot això. Si vaig a l'Escola de Bilbao, pot ser que el patronat, que era una mica
dur no deixés firmar, signar els llibres als professors. És possible que hi hagi en algun lloc un llibre de química que no posi més que química. Tal. És una pista, per si algú vol anar a jugar a l'Atleti, pues pot aprofitar el seu viatge. Sí, de fet, a la primera jornada de la càtedra Pompeu Fabra, la intervenció que va fer Josep Amat, catedràtic de la Politècnica, i està publicat, va mostrar les imatges de les successives memòries de l'Escola d'Enginyers de Bilbao, on cada un dels professors hi havia, sota de cada nom de professor, totes les publicacions que havia fet aquell any. I a cap de les que va mostrar, Pompeu Fabra havia escrit res, mai no havia escrit res sobre enginyeria. Li figuraven les gramàtiques i les obres lingüístiques, però mai res sobre enginyeria. És estrany perquè el patronat era molt negrero i em resisto a pensar que no llegís escriure la seva gramàtica, el seu llibre de química. En tot cas, si m'ho permeteu, encara que no sé si val la pena de dir-ho, però jo crec que podríem traslladar aquesta proposta i aquestes qüestions a David Paloma, el professor David Paloma de l'Autònoma, que és el coordinador i recercador, per dir-ho així, que organitza la ruta Pompeu Fabra a Bilbao i que sí que potser no ha escrit, però sí que ha identificat en quins grups científics treballava com a enginyer i per tant pot anar una mica més enllà amb aquestes propostes que novament s'obren per treballar una mica més. Alguna altra pregunta? Última potser, Joan Vallès allà al final, si m'ho permeteu per horari. Joan Vallès, em sembla, oi, que ets tu, Joan? Sí. Gràcies. Volia dir que estic molt d'acord amb el doctor Ginebra, amb el que ha dit, que pel que em concerneix una mica, que cal aprofundir una mica en qüestions d'aportacions d'altres persones al diccionari i en el cas de la terminologia científica estaria molt bé poder-hi aprofundir, poder veure si quines més hi va bé. I ara volia completar una cosa que he dit a la meva ponència, perquè just després, a l'hora del descans, he rebut un correu electrònic de la doctora Inés Fernández Ordóñez, catedràtica de Llengua Espanyola a la Universitat Autònoma de Madrid i membre de la Real Acadèmia, que jo li havia preguntat i em confirma que en el diccionari de la Real Acadèmia Espanyola, no en la versió actual, però en una versió en línia que diu que està en pañales, però per la qual cosa ja han fet un conveni amb el Jardí Botànic de Madrid, i figuraran els noms científics de les plantes i probablement també dels animals. No sé si això tindrà un reconeixement escrit quan ho facin o no, però és evident que això és una influència del Diccionari General de la Llengua Catalana de Pompeu Fabra, perquè m'ho va dir la Inés sense cap dubte. Molt bé, deixa de fer un ple de coses. Guillermo, donaré més deures. Per exemple, és que el Fabra va tenir, quan va venir aquí a Barcelona, alguns problemes econòmics amb l'escola, que no sé de quina... Això potser... molt bé, perquè sí que... Amb una... ja està situat, no dic res més. No, volia acabar amb una cosa que no té res a veure amb la xerrada, sinó fer un acte de podríem dir, de propaganda. Com sabeu, jo treballo a la Universitat Rovira i Virgili, deixeu-me que aprofiti aquest... No, l'únic que volia era fer-vos saber que la meva universitat, per contribuir l'any Fabra, entre altres coses, una cosa que ha fet i acaba de sortir és la publicació d'un recull d'articles de Rovira i Virgili sobre Pompeu Fabra. Com sabeu, Rovira i Virgili va ser un defensor de Fabra durant tota la vida, des de l'etapa de la contestació, i llavors hem fet un llibret, que és aquest, que a més és lletra gran, que es llegeix bé, és un llibre que té 100 pàgines, no ho dic perquè, i que, bé, que sapigueu que existeix, que es pot adquirir, es pot llegir, que es diu La victòria de Pompeu Fabra, Antoni Rovira i Virgili, La victòria de Pompeu Fabra. Jo crec que ara sí que podem prendre la cloenda. En tot cas, jo el que voldria fer en aquests mots finals d'aquest simposi d'entrada és agrair a l'Institut per haver fet
aquesta organització del simposi, la part més acadèmica, jo crec que s'haurà fet en tot l'any Fabra, per haver agraït també a gairebé una trentena de professionals diversos i que heu parlat de mirar, heu contribuït amb mirades tan diverses a conèixer l'obra de Fabra i també al comissari per haver obert aquestes propostes de feina, perquè jo crec que això, de fet, és el que ens proposàvem quan el govern va decidir de commemorar els 150 anys del naixement del mestre, de fer conèixer Fabra, d'avançar en el coneixement de la seva obra, d'honorar-lo també i de fer anar la llengua una mica més enllà. Quan fem anar el coneixement sobre els nostres referents, un gran referent com és Fabra, en el coneixement i en el seu prestigi, evidentment la mateixa llengua també en surt beneficiada i per tant jo crec que això és un bon resultat d'aquest simposi i d'aquestes vostres reflexions. Jo crec que Fabra mereixia aquest simposi, fins i tot 3 dies de simposi, i crec que la presentació que n'heu fet, transversal, ens demostra, fins i tot per la mateixa conclusió que la presidenta de la Filològica ha fet ella mateixa, que Fabra continua sent a casa seva i ens continua instant a avançar i a millorar, fins i tot treballant d'una manera més entrellaçada, com sembla que és la conclusió principal, que tots els professionals, els responsables, els acadèmics d'aquesta acadèmia, d'àmbits diferents, treballeu d'una manera més ensemblada gràcies a la manera de veure Pompeu Fabra. Jo crec que aquest any necessitava una gran diversitat d'accions. Ben aviat les començarem a presentar en forma de resultat. Us convido també a la presentació, a l'acte de cloenda final que farem de l'acte de l'any Fabra, el dia 17 de desembre. Aprofito doncs fent una falca, com ha fet el comissari amb el seu llibre, doncs jo faig una falca per convidar-vos a l'acte de cloenda de tot l'any Fabra que celebrarem al Teatre Nacional de Catalunya, a la Sala Gran, i on evidentment els 30 ponents que heu col·laborat i a tots els assistents, que segur que sou interessats a Fabra, vingueu i acabem de conjuntament celebrar aquesta commemoració de tot el país i més enllà. Això era el que volíem, que no fos una commemoració de govern, sinó que fos una commemoració de país, i jo crec que això ho estem aconseguint i serà un mèrit de tots, però que només té raó de ser perquè el protagonista d'aquest mèrit és aquest gran home honest que era Fabra. Per tant, continuem encara treballant fins a final d'any i molt més enllà, perquè avui l'únic que hem fet, sembla, és obrir portes a nous estudis. Moltes gràcies a tots. Ara sí, aneu a treballar una mica més i bon cap de setmana.